farem la sessió de formació per usuaris avançats de la política de contractes, d'acord? Vale, avui, com teòricament, vale, diu el nom de la formació, és per usuaris que ja coneixeu una mica l'eina, vale, sí que podrem anar una miqueta més relaxats, vale, no cal que anem tan de pressa mirant tant detall al sistema, perquè la idea és que vosaltres ja sou usuaris de registre, ja coneixeu l'eina. I bàsicament és això, serà un repàs per sobre dels punts més importants, els que donen més problemes, coses que són més recents en el registre, menys habituals. I sobretot m'interessa molt dubtes que tingueu, d'acord? En el vostre cas, com ja esteu utilitzant, intueixo que des de fa temps l'eina, doncs tindreu problemes que us aneu trobant, tindreu diferents coses que consultar. Amb la qual cosa, intentarem deixar una estoneta al final de la formació per poder fer preguntes amb tranquil·litat que tingueu vosaltres, vale? Però mentre jo vagi comentant les diferents coses, qualsevol que tingui doncs, un dubte al respecte, doncs, aquí per l'apartat de preguntes i respostes, doncs, aneu posant les preguntes, la Bego doncs, o contestarà o em comentarà la pregunta a mi per contestar-la per tothom, si és interessant doncs, això, que tothom s'enteri d'això. D'acord? Partiré pantalla. Vale, això minimitzarem. Vale. Aquesta és la pantalla inicial, d'acord? Que esteu veient ara, és la pantalla doncs, de quan accediu al registre, vale? Si teniu més d'un perfil, vale? El qual és bastant habitual en el vostre cas, vale? en el vostre àmbit d'ens locals, és bastant habitual que un mateix usuari tingui diferents perfils, inclús trobareu, bueno, aquí veureu que tinc, com soc doncs, gestor del registre, doncs tinc tots els perfils possibles, vale? En el vostre cas, habitualment, doncs, tindreu el de validador, el d'editor i el d'administrador d'entitat. Vale? Com sabeu, l'administrador d'entitat doncs, és un perfil que permet gestionar usuaris de la vostra entitat, vale? Donar d'alta altres usuaris i donar-li diferents perfils. El perfil editor permet informar dades en el registre, però no permet fer la tramesa d'aquestes dades a la junta consultiva, només les podeu informar. I el perfil validador doncs, permet informar les dades i, a més, fer la tramesa d'aquestes dades. Molts usuaris, sobretot els més antics, vale, que es van carregar de forma massiva des de la plataforma, vale? Són usuaris que tenen els tres perfils, vale? Perquè com a plataforma tenien els tres perfils, doncs es va fer així. Vale? Llavors, molts de vosaltres segurament tindreu els tres perfils. Vale? En aquest cas, jo crec que no és tan... Ja està fet, vale? Però que no interessa gaire. Si ja ets validador, doncs tenir el perfil d'editor, perquè al final, si ja tens permisos per informar i trametre les dades, tenir un altre perfil que només et permet informar dades i no trametre, doncs tampoc no té molt sentit de fer-ho de nou, vale? A usuaris que es facin ara de començament. Vale? Amb els que ja ho tenen així, doncs tampoc no molesta. Vale. Entrarem a perfil d'administrador primer, vale? per fer una miqueta de repàs de com funciona l'aplicatiu per donar d'alta als usuaris. Vale? En aquest cas és interessant que tingueu clar que hi ha dos passos, d'acord? A l'hora de donar d'alta un usuari al registre. Vale? Hi ha un primer pas, que és anar aquí a l'apartat que es diu usuaris. Vale? Aquí jo tinc els usuaris que ja estan donats d'alta.
Per aquí podríeu, per NIF o per nom, fer una cerca d'algun usuari en concret, a veure si ja el teniu donat d'alta o no. I per donar un nou usuari, doncs clicaríem el botó nou usuari i emprenaríem les dades d'aquest usuari. Vale? NIF, nom, el perfil, vale? Que li voleu donar, doncs, si és editor, validador, administrativitat o només de consultes, i les dades del correu electrònic d'aquest usuari i gravaríem. Amb això, l'usuari estaria donat d'alta en el registre. Vale? Però faltaria un segon pas, vale? Que és associar aquest usuari a la vostra entitat, al vostre organisme. Perquè només fent això, només donant d'alta a l'usuari, aquesta persona podria entrar dintre del registre, a l'hora d'identificar-se doncs podria accedir, però un cop dintre, tots els desplegables que fan referència a l'organisme, en tots els camps, tant per consultar com per informar dades, quan us demana organisme contractant, que és on en principi ha de sortir-vos el vostre organisme, o organisme, si teniu més d'un donat d'alta associat a vosaltres, li sortiria en blanc aquests desplegables. Vale? Si algun de vosaltres us ho heu trobat. Vale? Llavors, el problema és això, que l'usuari està donat d'alta, però falta fer associació amb la seva entitat. Vale? També trobareu que això passaria el mateix en el cas de que l'associació, vale, que ara veurem com es fa, estigui caducada. O sigui, que la data fi prevista, la data fi que s'ha informat de l'associació amb la persona i l'organisme, hagi caducat. En aquest cas, passaria com si no estigués associat. O sigui, ell podria entrar dintre del registre, però els desplegables que fan referència o el camp que fa referència al seu organisme sortiria en blanc. Vale? En aquest cas, doncs, això faltaria o fer associació o tornar-li a activar perquè s'ha caducat. Vale? Molts de vosaltres, o alguns de vosaltres, us haurà passat en aquests dies o l'any passat que a partir del 31 del 12, quan va començar el gener, alguns usuaris doncs, els va passar això, vale? Que podien accedir al registre, però la part del camp que fa referència a l'organisme contractant estava en blanc. Vale? I això és per això, perquè a l'hora d'associar organismes amb els usuaris, es va posar com a data fi prevista, com a data fi de l'associació, doncs 31 del 12 del 2021 o del 2020, l'any passat. I llavors, al canviar d'any, doncs estaven tots caducats. Vale? Això, en principi, ja no s'hauria de tornar a passar, vale? Almenys fins a 15 anys, perquè s'ha fet una actuació i és que en una primera fase el que es va fer és que per defecte, quan tu associes un usuari amb un organisme, la data fi et surt ja per defecte suggerida, si veiem aquí, el camp organismes d'usuari, vale? Aquí podríem també fer una cerca per usuaris i per organisme, a veure quins ja estan associats, amb quines dates d'inici de fi. Vale? Si venim al botó nou per associar un nou usuari, vale? Veurem que ara per defecte la data fi que surt és 31 del 12 del 2030. Vale? Per evitar doncs, que això que ens torni a passar per l'any que ve una altra vegada, que a gener del 23 doncs, tinguem una allau d'usuaris caducats. D'acord? I per altra banda, també hem fet l'altre pas, que ha sigut tots aquells usuaris que hem detectat que encara estan caducats el 2021, i que es van donar d'alta recentment i han tingut activitat, doncs els hem ampliat automàticament aquesta data fi també fins a 2010, vale? Perquè els hi surti actiu. Vale. Aquí en aquest apartat, usuaris d'usuari, vindríem a fer aquest segon pas que us dic. Un cop creat l'usuari, hem de linkar, hem d'associar aquest usuari amb la seva entitat. Vale? Molt fàcil. Usuari, buscaria doncs, un usuari, qualsevol. Per defecte, el perfil que ens apareix aquí sempre serà el mateix perfil que hem indicat nosaltres al donar d'alta l'usuari, d'acord? Però aquest perfil, vale? en aquest desplegable, podem canviar, vale? I posar el que nosaltres vulguem. Vale? Per tant, tot i que nosaltres al donar d'alta l'usuari per l'apartat usuaris definim que aquest usuari tindrà un perfil, per exemple, validador,
A l'associar-ho, podem donar-li aquest perfil validador i, a més, associar-ho també amb altres perfils com administrador d'entitat o editor o consulta, si volem. D'acord? Con la qual cosa, una sola persona pot tenir més d'un perfil. Vale? Només apareixerà un perfil en les dades de, a nivell d'usuari, però en el camp d'associar l'usuari amb l'organisme, se li pot fer amb més d'un perfil. Vale? Un cop triem el perfil, doncs triaríem l'àmbit, en el vostre cas seria entitats d'administració local, i aquí doncs, surten totes les que tenim, doncs triaríem el nostre ajuntament. Si és una entitat del sector públic, això té un ajuntament, doncs sortiria aquí a nivell 2. Triaríem l'ajuntament i després a nivell 2 doncs, apareixeria quina entitat, depenent de l'ajuntament, seria la que hem d'associar. Si és un usuari que ha d'estar associat a tots els ens del sector públic d'un ajuntament, doncs marcaríem aquí l'indicador incloure les dependències. Llavors, associaríem tant a l'ajuntament com a tot el seu sector públic. I després doncs, posarem una data d'inici, que per defecte normalment és la data d'avui, i la data de fi que, si no la toquem, doncs per defecte la tindrem fins a 2030. Vale, i com fet això, aquest segon pas, l'usuari ja podria doncs, entrar dintre del registre i treballar doncs, informant les dades o, si fos una mixta d'entitat, doncs, associant altres usuaris i donant altres usuaris al seu ens perquè estaria associat a la seva entitat. D'acord? Vale? Ens queda clar tot el tema aquest de, dels tipus d'usuaris que tenim i com fer les altes. D'això no tenim cap dubte, tenim tot clar. Vale. Vale, si teniu alguna pregunta, doncs aquí a les questions and answers, a la QA, aneu posant. Millor que en el xat, eh? Veig que algú ha posat en el xat. Millor que en el xat poseu en aquest apartat de preguntes i respostes. Vale? La pregunta, això que ja l'he vista, que és si es pot esborrar algun usuari. No es pot esborrar usuaris. L'RPC vale, no permet esborrar usuaris. Un cop donats d'alta no es poden eliminar. Què es pot fer amb un usuari? Es pot caducar la seva vigència. Vale? Si venim aquí, vale? Busquem un usuari que tinguem vale? per aquest d'aquí de proves que tinc. Vale? Si entrem dintre de l'usuari clicant a sobre el seu NIF, vale? Entrem a les seves dades d'associació. Vale? Si la data fi la posem doncs, a 1/1/2022, per exemple, vale? Amb una data que hi hagi passat, vale? Caducaríem la vigència de l'associació d'aquell usuari amb la nostra entitat, amb la qual l'usuari continuaria podent entrar en el registre, però no podria ni informar dades del nostre ens ni consultar-les. D'acord? A més, si amb això no fos suficient, el que es podria fer és dintre de l'apartat usuaris, vale? Sí que tenim, si veieu, aquest check que indica que l'usuari és o no és actiu. Vale? Si està marcat és que està actiu, si està desmarcat és que no està actiu. Vale? Llavors, vosaltres, vale, com a administradors d'entitat, no podeu desmarcar aquest check. Vale? Si entréssim les dades de l'usuari, vale, veiem que aquest check d'usuari actiu ens indica que per associar o desvincular l'usuari d'organisme... heu d'anar amb l'usuari d'usuari per això, vale? per desvincular-lo del vostre organisme. Però, si voleu desmarcar el check d'usuari actiu, no podeu. Vale? Això haureu de fer una petició via IACAT perquè nosaltres des de la Junta doncs, desactivem aquest usuari. Vale? Si desactivem i el marquem com no actiu, aquell usuari continua estant les seves dades donades d'alta en el registre, consta en el registre, però com a no actiu. Llavors, aquest usuari no podrà entrar. Vale? Quan intenti accedir al registre, no es podrà identificar, donarà error. Vale? Llavors, tenim aquestes dues vies. O demanar que es desactivi, llavors no podrà ni entrar, o caducar la seva vigència amb el nostre organisme, llavors sí que podrà entrar, però no podrà ni fer res ni consultar res. Max, una pregunta... Bueno, digues. Que és molt interessant. Per demanar l'alta al registre, ho han de fer per l'AOC. Sí. Nosaltres, des de la Junta Consultiva, sí que gestionem directament tot el que és doncs, tant altes baixes d'usuaris com doncs, incidències, dubtes, problemes del que és Generalitat i el seu sector públic.
D'acord? Els ens locals, la seva gestió directa inicial es fa tot mitjançant el Consorci Au. D'acord? Per tant, tant si teniu algun problema amb algun dubte o alguna cosa, sempre pel suport AOC, i en el cas de demanar altes d'entitats o d'usuaris, s'ha de fer doncs, per a petició de IACAT. Vale? En tot cas, això és si no teniu cap usuari. Si ja teniu algun administrador d'entitat donat d'alta, doncs aquest administrador d'entitat pot gestionar els usuaris de la seva entitat. Llavors, ell pot donar-vos d'alta o pot associar-vos o pot desassociar-vos. Qual no cal fer una petició per cada nou usuari que voleu donar d'alta. Si ja teniu algun administrador d'entitat, doncs, informat. Vale. Alguna altra dubte d'usuaris? Vale. Doncs deixarem el tema d'administrador d'entitat, vale? Que tampoc no té més opcions més que això, donar d'alta i associar usuaris. I mirarem els altres perfils. Vale? El d'editor no entraré directament perquè al final pot fer el mateix que el validador, però no pot trametre, amb la qual cosa treballaré com a validador, que és el que té més permisos, incloent els d'editor. Vale? Si entrem com a validadors, vale? Veiem que aquí ens apareixen uns missatges, vale? Són genèrics, vale? Que ens informa això, de que tenim contractes retornats, vale? Que tenim contractes pendents de trametre i doncs, que recordem que tenim, si tenim contractes no els pagues pendents de liquidació. Aquests avisos doncs, pot ser que us surtin a vosaltres quan entreu en el registre. Vale? Què volen dir aquests avisos? Bueno, primer de tot, com ja sabeu, vale? I si no sabeu, doncs ho comento ara, vale? Els contractes, vale? Poden tenir diferents estats. Els contractes poden estar en organisme contractant, junta consultiva, contracte validat o contracte retorn. D'acord? Organisme contractant, diguem, és l'estat inicial dels contractes. O sigui, un contracte, quan l'informes al registre, el seu estat inicial és l'organisme contractant. Això vol dir que el contracte el teniu vosaltres. D'acord? Que no és vàlid. Bueno, no vàlid, no és definitiu, no és oficial. Les aquestes dades que estan en el contractant doncs, no són visibles ni a l'apartat públic de registre públic de contractes, ni s'envien a Sindicatura de Comptes, ni al registre públic de contractes de Madrid. Mentre estan en aquest estat, diguem-ne, doncs els teniu vosaltres. Vale? Aquest contracte, vale, que mentre està en aquest estat, doncs podeu entrar, ja ho veurem després, per correcció de dades, podeu corregir les dades d'aquests contractes, podeu completar les dades, afegir coses, o els podeu esborrar, d'acord? Són dades vostres. Però, per poder que aquestes dades siguin oficials, siguin vàlides, vale, cal que feu la tramesa d'aquestes dades, d'acord? Ja veurem com es fa i com funciona, vale? I un cop el contracte o la modificació, la pròrroga, la liquidació està tramesa, vale? En comptes d'estar amb el contractant, passen a estar junta consultiva. Vale? Junta consultiva vol dir que aquelles dades les tenim nosaltres a la junta, vale? Per doncs, revisar-les i, si és el cas, validar-les. Vale? Si ens sembla tot correcte, doncs les validarem i llavors passaran a estar contracte validat, vale? Això vol dir que ara sí, aquelles dades, aquell contracte, les dades són oficials, són vàlides
Llavors, això sí, doncs, aquestes dades es poden consultar doncs, des de la versió pública de la pública de contractes, s'envien a la sindicatura de comptes, s'envien al registre de Madrid, vale? Són vàlides a tots els efectes. Què és el que pot passar? Mentre estem, doncs, el contracte està a junta consultiva, doncs que en comptes de validar-lo, el retornem. Vale? En aquest cas, vale, doncs, en principi, vosaltres rebíeu, com hem vist, vale, aquest avís quan entreu en el registre indicant que teniu contractes retornats, vale, si algun contracte de la vostra entitat s'ha retornat. Si feu la cerca, vale, tant per consulta de contractes, per la vostra entitat, filtrant el contracte, vale, contracte retornat, apareixerien aquells contractes retornats, tant per consulta com per correcció de dades. I, a més, l'usuari que ha fet la tramesa a la junta consultiva d'aquell contracte que s'ha retornat, doncs rebrà un correu electrònic de la nostra bústia indicant quin contracte s'ha retornat i el motiu pel qual s'ha retornat. Vale? En el cas dels retornats, com us dic, podem mirar-ho per aquí per consulta, vale? Doncs ficant, per exemple, vale? L'any si ens interessa, l'organisme, vale? En el meu cas, com estic a pre i no tindré gaires dades, no ficaré organisme, però bueno, aquí doncs, triaríem l'entitat, la nostra entitat. Vale? Vale? Doncs tindríem aquí aquests contractes que estan retornats. Vale? Com us dic, es pot fer per consulta de contractes, vale? Perquè ens permet filtrar per sota el contracte, però és millor fer aquesta cerca de contractes retornats per correcció de dades. D'acord? Per correcció de dades és més interessant, vale? Per allò mateix, no clicaré entitat perquè no em sortiran gaire els contractes. Ficaré només any i contracte retornat. Vosaltres podeu ficar any i no ficaré res, vale? Posar la vostra ENS i només que estigui retornat. Per què us dic que és millor fer la cerca dels contractes retornats per correcció de dades? Perquè un cop doncs, ens surten les llistes de quins estan retornats, vale? Clicarem el número de registre per entrar dintre, sempre, vale? Sempre això és una cosa que els usuaris que, no vosaltres, perquè ja sou, suposo, com diu el nom de la formació avançats, però els usuaris que encara no dominen gaire, tenim bastants problemes de que al intentar fer correcció de dades entren a la fitxa, vale? I la fitxa no els permet fer res. Vale? La fitxa com si no estigués, vale? No li fem cap cas. Sempre que estem a correcció de dades, hem d'entrar a les dades dels contactes que queden sobre el número de registre. Vale? Per què us dic que m'interessa més que fer la cerca dels contactes retornats per correcció en comptes de per consulta de contactes? Perquè un cop en aquesta pantalla, vale, entre les dades del contacte i la correcció de dades, tenim aquest botó, vale, de dades retornades. Vale? Clicant aquí, vale, el que veurem és el missatge, vale, de per què s'ha retornat aquell contracte prorroga, modificació i liquidació. Vale? Per si no hem rebut el correu de la bústia, doncs ja sabrem el motiu pel qual està retornat aquell contracte i aquí dalt veurem què és el que està retornat. D'acord? En aquest cas, doncs és el contracte i el lot, vale? Que va tot junt en el registre. Vale? Sempre són dos blocs que han d'anar junts. Però si, per exemple, s'hagués retornat doncs, la prova, doncs tindríem aquí lot 1, doncs prova 1, 2, 3, la prova que fos, del lot que fos. La modificació, igual, doncs diria aquí quina modificació, de quin lot s'ha retornat. Vale? Si fos liquidació, doncs indicaria aquí liquidació. Vale? Doncs diria que el que s'ha retornat és la liquidació. I el que fa referència a aquest missatge de retorn és a la part del contracte que està retornada, que ens ho indica aquí. D'acord? Per això sempre que busquem què tenim retornat, és millor fer-ho per correcció de dades que no pas per consulta. Vale? Vale, si tornem al començament, vale? Tenim aquest primer missatge, vale? Contractes retornats, vale? Ja sabem què vol dir, i hem de mirar doncs, quins tenim i per què els tenim. D'acord? Segon missatge que ens avisa és que tenim contractes pendents de trametre. Vale? Molt important això, d'acord? Molt important, perquè sobretot ara, vale? En aquestes dades
de l'any, vale? Suposo que ja sabeu tots que tenim fins al 28 de febrer, avui just queda un mes, vale? Per tenir totes les dades 2021 informades en el registre i trameses, d'acord? És important aquest punt, que estiguin tot tramès, vale? Perquè si ho tenim informat per l'estat organitzat el contractant, vale? Per nosaltres no, és com si no estigués. No és vàlid ni sortirà en lloc. Igual és important que de cara al tancament de 2021, vale? Recordem, data límit 28 de febrer, totes les dades estiguin no només informades, sinó que a més estiguin totes trameses. Con lo qual, hem de revisar que no tinguem res retornat, vale? I sobretot hem de revisar que no ens quedi res pendent de trametre, que no ens quedi res en estat organisme contractant. Vale? Respecte a això, important, molt important, vale? Aquí us diu, vale, que podem anar a l'apartat tramesa, tenim aquí, sí? Tramesa, per veure quins són els que estan pendents de trametre i trametre's a la Junta. Vale, això és veritat, però no és suficient. Vale, què vol dir amb això? Si venim a tramesa, el que veurem... Vale. Això... Aquí a pre... No sé què és el que tinc en contracte, si què és el que no... Vale. Vale. El que veurem és... Vale, aquí no filtro per cap any. Filtraré per 2021, surt alguna cosa. No filtrarem per any perquè es veig alguna cosa. Vale. Veurem que si anem a tramesa, vale, busquem pel nostre organisme, vale, en el vostre cas, doncs, com estem tancant 2021, doncs ficaríem 2021, doncs per veure tot el que tenim pendent. Vale? I ens sortiran uns contractes. Vale? Aquests contractes que surten aquí, vale, a l'apartat tramesa, són contractes que es poden trametre, vale, que el sistema els detecta com a correctes complerts, vale, en principi. Llavors ja ens podem trobar mil casos, mil incidències. Però, en principi, són contractes que només s'han de marcar i trametre, ¿vale? I ja estan tramesos. Con lo qual, sí que com a primer pas, ¿vale? Em sembla bé, ¿vale? Aneu a tramesa i si surten contractes, doncs els tramateu, ¿vale? Però, com us dic, no és suficient, ¿vale? Perquè podeu tenir contractes, ¿vale? Que no surten en aquesta patata de tramesa, però que si aneu a fer la consulta de contractes, sí que els tenim en estat organisme contractant. Vale? Aquí, com no tinc les dades bones, no sé... Vale, per exemple, vale, hem vist abans que pel 2021, per residència, no em sortia cap contracte per trametre, de 2021, però si faig la consulta de contracte, sí que m'apareix un contracte, d'acord? Que està aquí amb estat organisme contractant, vale? Per què és això? Vale? Això, després ja incidirem més quan fem una mica de repàs dels problemes habituals i dels dubtes bàsics que teniu els usuaris, però ja us avanço. Vale? Si no ho sabeu, que espero que sí que ho sapigueu, que això vol dir que el contracte està informat però no està complet. Vale? El sistema no detecta com a complet. Vale? Normalment, vale, els quatre motius més habituals, però més habituals, igual amb un 90% dels casos, vale, en què això passa és perquè li falten lots al contracte, vale? O no té tots els lots que li vam dir que tindria. Hem indicat a les dades bàsiques, doncs, que el contracte tindrà 5 lots i després només informem 4 i l'últim no ens falta informar-lo. Vale? O perquè només té un lot, és un contracte d'un sol lot, però les dades del lot no han quedat ben gravades i llavors el lot no està informat. Vale? Llavors el sistema detecta que no estan les dades del lot i li falta el lot. Vale? O qualsevol dels motius, doncs, no té tots els lots que ha de tenir aquell contracte. Vale? Motiu 2, que el contracte és plurianual, vale, i no té les anualitats o no totes les anualitats.
Vale? També ho veurem després més, amb més al detall. 3. Que li faltin documents. Vale? Com ja sabeu, els contractes que superen determinats llindars d'import adjudicat, vale? 150.000 euros en serveis, 450.000 euros en subministraments, 600.000 en obres, s'ha d'adjuntar als documents del contracte i plecs, vale? Perquè d'això després s'ha d'enviar a sindicatura de comptes. Vale? Nosaltres doncs, fem aquest enviament de les dades que han d'anar a sindicatura de comptes. Vale? I llavors la sindicatura requereix d'aquesta documentació. Vale? Per tant, aquests contractes que superen els llindars, si no s'ha adjuntat el document, doncs estan gravats, però no es pot fer la tramesa fins que no adjuntem aquests documents. Vale? Llavors ja mirarem com des d'on i com es fa, vale? Ho posarem. I l'últim motiu més habitual de trobar-nos que un contracte no es pot trametre, vale? És perquè li falten les ofertes. Vale? Ara mateix les ofertes són obligatòries d'informar en el cas de contractes d'obres no menors. D'acord? Només en el cas que el contracte sigui una obra i no sigui un menor. En aquests casos serà obligatori informar les ofertes del contracte. En els altres es pot informar, però és optatiu, vale? No serà obligatori. Con lo qual, els motius això, més habituals de trobar-nos un contracte que no podem trametre són aquests. Falten lots, falten anualitats, falten documents o falten ofertes. D'acord? Per tant, molt important, de cara al tancament del 18 de febrer, vale? No només quedeu-vos amb que heu d'anar a tramesa, vale? I que estigui net, que no hi hagi res per anar a trametre, vale? Això està bé, és un primer pas, però no us quedeu aquí, vale? Aneu a consulta o a correcció de dades, com vulgueu. De fet, inclús és millor fer la cerca, igual que abans amb els contractes retornats, fer la cerca per correcció de dades, ja que un cop dintre del contracte, com hem fet abans, vale? Si mirem un contracte que estigui pendent de trametre, vale? Si entrem dintre, vale? Clicant en el número de registre, vale? Ens sortirà com aquí un avís de per què no es pot trametre. Vale? En aquest cas, aquest avís no implica que no es pugui trametre, vale? Aquest és un avís només de revisió, que el contracte no està marcat com anticipat, vale? Que revisem que això és correcte, però aquest avís no impedeix fer la tramesa. Vale? Sortiria aquí l'avís de que falten lots, falten anualitats, falten documents o que falten ofertes. D'acord? I des d'aquí mateix, vale, la correcció, ja podríem entrar, veurem després com, a completar això. Vale? A informar les anualitats, informar les ofertes, adjuntar els documents o informar les dades que falten dels lots que falten. D'acord? Con lo qual, important, no us quedeu només amb tramesa, vale? Està bé, però no us quedeu només aquí, sinó que aneu a correcció de dades o a consulta de contractes i busqueu que no tingueu cap contracte encara pendent en estat de contracte. Vale? I si és el cas, doncs veniu a correcció de dades i mireu a veure si és algun d'aquests motius, vale? O algun altre. Vale? Si no fos algun d'aquests motius, vale? Com el cas d'aquest, què hauríem de fer? Doncs, clicaríem el botó modificar dades, aquest aquí, que només us apareix en contractes que teniu encara vosaltres, o sigui, que estan en organisme contractant o retornats, vale? Clicaríem aquí per accedir a la pantalla de les dades del contracte i tornaríem a gravar el contracte. Vale? Vale? Així, aquí poden passar dues coses. Vale? Si és un contracte que no el podem trametre, que no surt de tramesa, i a la pantalla anterior no ens ha sortit cap dels avisos que hem vist que eren els habituals de per què no està complet, vale? Recordem, lots, anualitats, documents, ofertes, vale? Si no és el cas, vale? I entrem dintre i tornem a gravar, poden passar dues coses. Una, que és bastant habitual, vale? És que un cop gravem ens aparegui aquí ja directament, només clicant el botó gravar, una altra vegada el flag per trametre. Vale? Això vol dir que des d'aquí ja mateix el podríem trametre, marcant-lo i tornant a gravar, o que ja ens apareixeria a tramesa. Vale? De vegades els contractes queden gravats, vale? Està tot correcte, però queda com si faltés algun últim pas per fer. Vale? Llavors, si entrem a correcció i tornem a gravar, ja fa aquest pas i ja ens posa el contracte per poder-lo trametre sense fer res més. Vale? Això passa bastant, no sempre, però en molts casos d'aquests que no pot trametre un contracte i no és cap dels motius actuals, ens podem trobar que sigui això.
o el que pot passar és com aquest, vale? Que ens surti un avís en vermell, vale? Doncs d'algun error, vale? En aquest cas, doncs, ens diu que tenim algun lot en què la data d'adjudicació és anterior a la data de publicació del DOE, vale? Això no hauria de poder ser, vale? Solventem el problema que ens diu, vale? I un cop tornem a gravar amb el problema que clar, ja ens hauria de deixar fer la tramesa. Max, aprofito per preguntar. Digues. Comenten el tema que està donant errors a l'hora d'enviar modificacions dels contractes. Correcte, sí, estem tenint problemes. De fet, tinc pendents d'usuaris que m'ho han comentat durant aquesta setmana i la setmana anterior, vale, que tenien, els donava error a l'hora d'informar modificacions. En principi, em van comentar que ahir estaria corregit, vale, que puja una versió nova de registre que corregia aquest problema, però vam veure que encara no està del tot clar, vale, perquè algun altre usuari m'ha comentat que li donava un altre problema igualment, que li esborrava el tipus de modificació que havia marcat, li treia i deia que era obligatori i no podia gravar-la igualment. Vale? Amb la qual encara ens estan mirant els informàtics perquè no està del tot clar, doncs, que estigui funcionant. Vale? Encara està donant problemes. I vale. una altra pregunta en relació a la data del 28 de febrer. Si sí. Les liquidacions també, aquesta tramesa final, vale, també inclou les modificacions. Ai, les liquidacions. Aquesta és interessant. A veure, la data del 28 de febrer fa referència a totes les dades de 2021. Vale? Per tant, les liquidacions de 2021 s'han d'informar també. Vale? Què vull dir amb això? Vull dir que no que els contractes de 2021 s'hagin de liquidar, vale? O inclús de 2020. Ni tan sols que tots els contractes que la data prevista sigui 2021 s'hagin de liquidar. Vale? Estic dient que els contractes que realment vosaltres hagueu liquidat el 2021, vale? Aquesta dada s'ha d'informar en el registre. Vale? Si el contracte s'ha acabat ja, però encara no l'heu liquidat, doncs no podeu liquidar l'RPC, encara que la dada nostra sigui 28 de febrer al límit. Vale? Per què? Doncs si encara no l'heu liquidat, quan informa la liquidació d'aquell contracte, la data de liquidació no serà 2021 ja serà 2022, per la qual ja no ens interessa aquesta data de fi. Vale? Però les liquidacions fetes, la liquidació del contracte el 2021, s'han d'informar amb data límit 28 de febrer. Sí. Vale. Més cosetes? Alguna altra? Bueno, hi ha dues preguntes, però jo les deixaria pel final, que són més genèriques. Sí? Són més genèriques. Perfecte. Però més concretament d'això que hem comentat, no hi ha res, no? Vale. Això ja després ja mirem les preguntes així més puntuals. Bueno, únicament això, recordar-vos. Important, no us quedeu només amb que no tingueu res a tramesa. Vale? Entreu també per consulta, per correcció de dades i mireu que no us quedi cap contracte del 2021 en estat que hagués contractat. Vale? I bueno, i 2021, perquè estem fent el tancament del 2021, però ni de cap any. Vale? Teniu del 2020 també encara que queden en aquest estat, doncs envieu-los també, vale? més val tarda que nunca. I si algun contracte que tenim que estar contractant no s'ha de trametre, doncs perquè és un error, perquè és un esborrany, qualsevol cosa, elimineu. Vale? La idea és que no ha de quedar res en aquest estat que està contractant, perquè no és una dada que hauria d'estar registrada, en definitiva. Per la qual, si no s'ha de trametre perquè no està bé o és un error, l'elimineu. D'acord? Molt bé. Vale. Què mirarem ara? Doncs farem una miqueta de repàs de, doncs això, les coses importants que crec que, doncs, que si no les teniu clares, les heu de tenir clares, i si les teniu clares, les heu de tenir encara més clares, vale? Perquè són, doncs, això, focus de problemes i de dubtes per posar. Vale? El mateix, jo aniré comentant, qualsevol pregunta, doncs,
directament relacionada doncs, amb, aquesta, amb aquest tema que estem parlant, amb aquest camp en concret, amb aquest apartat, doncs, comenteu i la responem i la comentem per tothom. ¿Vale? Si és algo més puntual, després ja ens ho guardem per l'última part de la formació. ¿Vale? Ara d'informar un contracte. ¿Vale? Com ja sabeu tots, espero. Hi ha dos vies per informar les dades. ¿Vale? Tenim per aquí, per la pantalla d'adjudicació, per informar un a un cada contracte. I això ho deixarem pel final. En el cas dels contractes menors, tenim aquest apartat d'aquí de càrrega de fitxers, ¿vale? Per fer les càrregues massives amb les plantilles d'Excel. ¿Vale? Primer de tot, mirarem doncs, per aquí, per l'adjudicació, ¿vale? Com informem els contractes un a un. ¿Vale? Doncs primer, si entrem a adjudicació, ens trobem amb aquesta pantalla amb unes dades bàsiques. ¿Vale? Són poques dades, ¿vale? Són quatre dades i dos flags, dos indicadors que es poden marcar. Són poques, però són molt importants. ¿Vale? Són molt importants aquestes dades. Per què? Perquè aquestes dades, un cop informades, no es poden canviar. ¿Vale? Tot i que el contracte el tingueu encara en el naturalisme contractant, aquestes dades no es poden corregir. Con la qual cosa, si teniu algun problema amb aquestes dades, algun error, l'única alternativa és eliminar el contracte, ¿vale? I tornar-lo a informar una altra vegada. Con la qual cosa, són poques dades, en principi són fàcils, però cal anar amb compte en informar-les, ¿vale? Fixem-nos bé, per no haver de borrar el contracte i tornar a començar. ¿Vale? Què tenim aquí? Doncs, grup de contracte, tipus de contracte, si el contracte és públic o privat, o, ¿vale? O doncs, el tipus de contracte que és, ¿vale? Els típics, ¿vale? Obres, serveis, subministraments, concessions, especials. ¿Vale? No té dificultat, això. ¿Vale? Tenim aquí dos indicadors, ¿vale? Que després comentarem què són i què significa i on ens porten. ¿Vale? Un indicador res contractant, ¿vale? Per triar la vostra entitat. Aquí triaríem doncs, cadascú la que li surti. Si us surten més d'una, perquè esteu associats a més d'una entitat, ¿vale? Doncs, desplegable, doncs, trieu en cada cas la que toqui del contracte que voleu formar. Unitats de contractació és un camp obligatori en el cas que tingueu definides unitats de contractació. ¿Vale? Si no, només posa seleccioneu això i no trieu res. ¿Vale? Si tinguéssiu alguna, doncs aquí podríem triar entre les diferents unitats de contractació del vostre ENS, doncs de quina depèn aquell contracte. ¿Vale? Habitualment no en tindreu, ¿vale? Perquè sí que es va crear, però pocs organismes han demanat doncs, tenir unitats de contractació. Si us interessa, doncs feu una petició i us donaríem d'alta doncs, les unitats de contractació que us interessi tenir. Any d'execució del contracte, ¿vale? Que per defecte surt aquest any, el 2022, l'any vigent, però és un camp que es pot entrar i posar qualsevol altre any. ¿Vale? El sistema no ens impedeix informar contractes d'anys anteriors. ¿Vale? Per tant, si tenim algun contracte que se'ns ha passat i encara no el tenim informat, doncs podem informar-lo. De fet, ara encara estem informant contractes del 2021. ¿Vale? Que ens han quedat atreçats durant l'any i de cara al tancament doncs estem informant-los. ¿Vale? Què és important d'aquest any? ¿Vale? Aquest any ha de coincidir, després, quan veiem les dades del lot, ho recalcarem. Aquest any d'execució del contracte, ha de coincidir amb l'any que informem a la data d'execució del contracte, data d'inici d'execució del contracte. ¿Vale? Per tant, aquí hem de posar l'any en què comença a executar-se el contracte. ¿Vale? Si aquest any no coincideix amb l'any que després, a nivell de lot, indiquem que és l'any d'inici d'execució del contracte, ¿vale? Ens donarà un error a gravar el lot i no podrem gravar el lot. ¿Vale? Per tant, el contracte ens quedarà incomplert i no el podem trametre. I l'hem d'esborrar i tornar a començar. Per tant, és important tenir-ho clar, ¿vale? Sempre aquí, any d'inici d'execució d'aquell contracte. ¿Vale? Al respecte d'aquí, d'aquesta dada i d'aquest problema que ens podem trobar, un comentari, ¿vale? I també un dels problemes que ens podem trobar i us trobeu de fet a l'informar dades. ¿Vale? Què passa quan tenim un contracte amb diversos lots? ¿Vale? I, per exemple, dos lots. I un d'aquests lots comença la seva execució al 2021 i l'altre al 2022. ¿Vale? Com podem informar-ho, això?
Ara per ara, l'avís de pròrroga de contractes no permet informar aquesta casuística, aquest tipus de contracte junta. O sigui, no, el sistema no ens permet informar un contracte de dos lots amb un lot que s'executi el 2021 i l'altre el 2022. Vale? Per tant, què haurem de fer? Informar-ho per separat. Vale? Informar-ho com a dos contractes d'un sol lot. Informar, d'una banda, un contracte d'un lot pel 2021 i l'altre lot com a un contracte d'un lot pel 2022. D'acord? Tenim prevista, tenim en cartera de millores previstes, la possibilitat de que això no sigui així, vale? Que el sistema permeti doncs que un mateix contracte hi hagi lots de 2021, per exemple, i altres de 2022, que hi hagi lots de diferents anys. Vale? Però ara mateix això, només està en cartera de futures millores, però encara no està ni dissenyat. Per la qual cosa, ara per ara, això s'hauria d'informar per separat. D'acord? Número de lots. Vale? Per defecte veureu que teniu un lot. Vale? Per RPC, els contractes, com a mínim, sempre tenen un lot. Vale? Si el contracte no té lots, doncs és un, vale? Un lot. Ja ho veurem després, vale? Ja ho sabeu segur vosaltres, però ho veurem, ho repassarem, que les dades del contracte té com dos blocs. Vale? Té la part de les dades del contracte, que fan referència doncs, a la part de, sobretot de la licitació del contracte, i després té la part de les dades del lot, vale? Que doncs, fa referència sobretot a la part de l'adjudicació i execució del contracte. Con lo qual, si no té lots, doncs té un lot, la part del contracte i la part del lot. Si té doncs, dos, tres, quatre lots, doncs posem els que siguin dos, tres, quatre lots, etc. D'acord? Aquí és important doncs, el que us deia, que el contracte per estar complert ha de tenir informats tants lots com lots que diem aquí. Vale? Si aquí hi posem que el número de lots són tres, haurem d'informar tres lots en aquell contracte. Si no, doncs no el tindrem complet i no el podem trametre. Al revés, si aquí li posem dos lots i després té tres, el sistema no ens deixarà informar més lots dels que li diguem aquí. Con lo qual, aquell últim lot no el podrem informar. I també haurem de pagar el contracte per posar el número de lots correcte. Con lo qual, vale, no ens equivoquem, vale, és una dada molt fàcil. Posem tants lots com lots del contracte i doncs, si no té cap lot, doncs un lot. Vale? Respecte d'això també, després també insistiré en això, vale? Què passa amb aquells contractes, vale? Això ens ho podem trobar amb contractes de serveis, que un sol lot té diversos adjudicataris. Vale? S'adjudica part del lot a diversos adjudicataris. Vale? Com s'informa això en el registre? El registre, com ja veurem, només permet un adjudicatari per lot. D'acord? Per tant, què hauríem de fer per poder formar un contracte que dintre del mateix lot de diversos adjudicataris? Doncs informar tants adjudicataris com tants lots com adjudicataris tinguem. Vale? Si tenim doncs, tres adjudicataris, doncs hauríem de fer tres lots. Vale? I informar les dades en comptes de per lot per adjudicatari. Vale? I tornem a aquests indicadors. Vale? Un cop informades les dades bàsiques del contracte, ens trobem que tenim aquest flag d'aquí, que diu contracte menor i informació reduïda, i aquest altre que diu contracte menor. Vale? Marcant aquests flags, vale? El que passa és que en comptes d'anar a la pantalla normal, habitual, per informar un contracte, anem a pantalles específiques per informar contractes menors. Vale? En aquest cas, si marquem el menor reduït i comissió reduïda, només per aquells contractes menors d'import inferior a 5.000 euros, vale? Si marquem el flag del contracte menor, doncs per contractes menors, qualsevol contracte menor, sempre i quan no tingui alguna situació especial. Vale? Ja veurem aquí la informació que ens dona de quins contractes menors no es poden informar per aquest efecte. Vale? El contracte menor, vale? Si el volem informar individualment, d'un en un, doncs podríem venir per aquí. Vale? Ja sabem que tant el menor com el menor reduït, vale? Podem informar-los per aquí un a un o podríem fer la càrrega massiva per extres. D'acord? La pantalla menor reduït, vale? Suposo que tothom la coneix, entrem a veure-la, no té cap història, d'acord? No hi ha res a comentar. Vale? Són quatre dades,
les que ja hem posat, més la descripció, l'expedient, la data d'adjudicació, l'import del tipus d'IVA i les dades de l'adjudicatari. Vale? Realment són això. Quatre dades, aquí no, si no hi ha cap dubte d'algú en concret que es trobi un problema, realment no hi ha cap cosa que pugui donar problemes, d'acord? Max, perdona. Digues. Que en relació amb les adhesions a l'acord, als acords Marc, pregunten que si s'adhereixen a diferents lots i cada lot té una empresa adjudicatària, si podries explicar com ho han de fer, que no ho han entès. Tornar-ho a explicar. Sí. De totes maneres, el tema dels basats en acord Marc, vale? Després ja ho farem més al detall quan expliquem les dades del contracte. En el cas dels acords Marc, vosaltres no teniu que informar l'acord Marc. L'acord Marc ja estarà, o hauria d'estar, o si no el posarem nosaltres, quan no el trobeu, dintre del registre. Vale? Vosaltres no teniu que informar l'acord Marc. Si no, tampoc teniu que informar l'adhesió vostra a l'acord Marc. Vale? No teniu que informar l'adhesió vostra a l'acord Marc. El que teniu que informar són les contractacions que feu basades en l'acord Marc. Per tant, no heu d'informar que us adheriu a l'acord Marc amb X lots, amb els adjudicataris, sinó que el que heu d'informar és que jo ara estic adjudicant aquest import concret en aquest adjudicatari concret, doncs per un subministrament d'X, el que sigui, per aquesta data. D'acord? Per la qual cosa, en aquest cas, no hi ha problema, perquè és això, només heu d'informar l'adjudicació concreta, vale? El basat concret que feu en cada moment. D'acord? Després, quan comentem els basats, ja incidiré més en el tema, vale? Sobre doncs, això, com fer-ho, com triar l'acord Marc, i doncs, què fer amb aquestes adjudicacions basades en acord Marc que són com a menors, que són imports petits i reiterats. Això ja després ho incidirem. Vale? Però en el cas dels acords Marc, no informeu l'acord Marc vosaltres. En tot cas, si no el trobeu per triar-lo després, ja veurem. Sí que aviseu perquè el donem d'alta o l'activem si s'està caducat. Vale? I no informeu l'adhesió vostra a l'acord Marc. Vale? Sinó que teniu que informar les diferents contractacions basades en aquest acord Marc que aneu fent amb adjudicataris concrets. Vale? No sé si... Que en relació amb el canvi de tema, amb el formulari dels menors reduïts, demanen si és un menor reduït amb més d'un tipus d'IVA. Vale. En el cas dels contractes amb més d'un tipus d'IVA, vale? És un d'aquests casos on no es pot informar amb aquestes pantalles especials. Vale? Perquè no hi ha opció per indicar que hi ha més tipus d'IVA. Sí que tenim el camp amb la pantalla dels contractes per indicar que hi ha més d'un tipus d'IVA, però la pantalla del menor reduït ni tampoc amb la plantilla d'Excel del menor reduït no es pot indicar que hi ha més d'un tipus d'IVA. Amb la qual cosa, si fos un menor gran, diguem, de més de 5.000 euros, sí que et diria doncs, que sí que hi ha formes d'indicar-ho, vale? O ho pots indicar doncs, informar el contracte com un menor. Vale? En el cas d'un menor reduït de menys de 5.000 euros, si és un en concret, sí que podries entrar doncs, com a un contracte indicant que té més d'un tipus d'IVA, però realment com són factures tan petites... no val la pena. Vale? El millor és que doncs, posis el tipus d'IVA que més important, vale? el que afecta a més import d'aquell contracte, aquella factura, i posis aquell. Vale? Perquè els imports tan petits no val la pena complicar-se la vida entrant a fer-ho per altra banda. Més qüestions? No, però... Hi ha una de les plantilles en relació als basats, però bueno, com ja has dit no, que ho explicaries sí. Més endavant, doncs ja la deixo... Sí. Les plantilles després entrarem a mirar la càrrega de contractes menors, vale? ja després si ho comentem i si hi ha algun dubte, doncs ja sortirà llavors. Vale.
En el cas que el contracte menor no sigui de menys de 5.000 euros, sinó sigui de més de 5.000 euros, doncs podríem entrar per aquí, vale? Clicant en l'altre flag, a del contracte menor. Vale? Acceptem les dades. Vale? Veiem que aquesta pantalla és una miqueta més completa que la menor reduït, però tampoc és molt més gran, tampoc té molt misteri. Vale? La descripció, els imports, el tema dels terminis, vale? Vale. Aquí sí que en aquest cas es podria indicar doncs, el contracte amb l'IVA. Vale? Per tant, per aquí sí que es podria posar doncs, l'import adjudicat sense IVA i amb IVA i llavors ja quedaria indicat, no caldria indicar el tipus d'IVA concret. En el cas que tinguem un contracte amb més d'un tipus d'IVA. Vale? Per tant, sí que podríem entrar per aquí per la pantalla del menor específic. Vale? Vale? Quins contractes tenim aquí, vale, que ja ens avisa que no podem informar per aquí? Vale? Pues per aquí, pues això, si tenen més d'un lot, pues per aquí no podem informar-ho, vale? Perquè no ens dona l'opció. Si fos un estudi, tampoc podria informar-ho per aquí, perquè no ens dona l'opció. Si el contracte menor dura més d'un any, vale? Tampoc podria informar-ho per aquí, perquè no ens dona l'opció de posar anualitats. Vale? Són tot casos poc habituals. Si té més d'un lot, vale? Perquè habitualment un menor doncs, no té lots, no ha de ser pluri, vale? Per tant, per aquí només es poden informar els contractes menors habituals, vale? Un típic menor de tota la vida. Vale? Si és un contracte menor amb alguna cosa específica, que és el normal, vale? Per aquí no ho podríem informar i caldria informar-ho com, doncs, com un contracte per la pantalla del contracte, diguem-ne, no menor, indicant que és un menor, perquè també dintre del procediment d'adjudicació es pot triar que és menor, vale? Però per la pantalla dels contractes de licitacions. I ara això perquè... No em deixa triar. Ara. Vale. I tenim la pantalla, vale? Aquesta sí que és amb totes les dades, que és la pantalla per informar les licitacions, vale? Els contractes no menors. D'aquí, ja us dic, no aniré pas per pas, vale? Perquè com sou usuaris ja que coneixeu l'eina, vale? Entenc que no fa falta. Vale? Si algú té algun dubte d'algun camp en concret de les dades del contracte que li habitualment li doni problemes o li generi dubtes, doncs ho pots comentar. I jo aniré, doncs, això, indicant-vos els punts que a mi em sembla que donen més problemes o poden ser més confusos o que són més nous i potser no els teniu tant per la mà. D'acord? Vale. Què m'interessa d'aquí? Vale. El codi expedient, vale, que és el codi vostre, vale, que vosaltres li doneu amb un contracte, vale, no té més misteri, admet qualsevol cosa, sempre que no sigui molts caràcters, i serveix per doncs, identificar el contracte. Dintre del registre, quan fem cerques, podem identificar els contractes o per codi expedient vostre o per número de registre de RPC, vale? Que és aquest número que teniu aquí, que ja coneixeu. Vale? L'única cosa, a l'hora de tenir en compte, a l'hora del codi expedient. Primer de tot, que ha de ser únic. Vale? El sistema no permet que una mateixa entitat, pel mateix any, tingui dos contractes amb el mateix codi expedient. Vale? Per tant, ha de ser únic. Això us pot donar problemes al gravar ara un contracte, vale? Si ja el teniu repetit, doncs quan graveu no us deixarà, us donarà l'error que el codi està repetit. I també és un missatge d'error que us pot sortir al fer les càrregues de les plantilles Excel. Vale? Per tant, això, no podeu repetir codis pel mateix any. Vale? Una altra cosa important és que aneu en compte de quin codi poseu, vale? Que no quedin espais en blanc darrere,
perquè després, si cerqueu tant per consulta com per professionades, per codi expedient, vale? Si està gravat en un espai en blanc, si després a consultar no el poseu, doncs el sistema no detectarà que aquell contracte és aquell codi, vale? I no el trobareu. I també d'això, que quan feu cerques per codi expedient, el sistema demana que sigui el mateix codi expedient. Vale? O sigui, que sigui informat un contracte, per exemple, com a 1/22, vale? Perquè és el primer del 2022 per vosaltres. Si després consulteu a l'RPC per codi expedient i el busqueu com a 1/2022, vale? No el trobarà, vale? Perquè les cerques per codi han de ser exactes, ha de ser justament el mateix que té el contracte gravat com a codi expedient. Per tant, sembla bé, busqueu per codi expedient, l'utilitzeu per identificar el contracte, però no us oblideu el número de registre, vale? Perquè aquest sempre serà el mateix. Vale? Està més pautat. Con lo qual, si no trobeu un contracte per codi expedient, intenteu-lo buscar per número de registre, vale? Si el sabeu, o intenteu buscar-lo per altres criteris. Vale? Doncs, si no trobeu l'1/2022, doncs busqueu tots els contractes que teniu del 2022, vale? I mireu a la llista que no estigui amb un altre codi una mica canviat. Vale? Perquè les cerques per codi expedient han de ser exactes, si no, no ho trobarà. Vale? Classe, vale? Podeu triar ordinari o emergència, vale? No té més misteri i no hi hauria d'haver cap dubte. Després anticipada, vale? Pues és un camp obligatori d'informar, pues és un sí o no, igual més es demana si és o no anticipada el contracte. Vigileu perquè us podeu trobar, com hem vist abans, a l'entrada correcció de dades, vale? El missatge aquell que ens deia que revisem que no hem marcat un contracte com anticipat. Vale? Quan informem un contracte que, per exemple, s'adjudica el 2021, però l'execució és ja el 2022, vale? Si deixem marcat com a anticipat no, vale? Al gravar ens sortirà un avís en groc que ens dirà que revisem les dades de la despesa anticipada. Vale? Però és un avís només. Vale? No us està dient que heu de posar que és anticipat, vale? Perquè pot ser-ho o pot no ser-ho, si ho sabeu millor vosaltres. Vale? Però només us avisa, vale, que tingueu en compte que aquest contracte podria ser anticipat i l'hem marcat com a no. Vale? Només us avisa que reviseu les dades, vale? No que heu de posar obligatòriament com a sí. Vale? La descripció, vale? No té més misteri, la descripció del vostre contracte. Aquí només tingueu en compte de no posar noms de persones, ni tampoc inicials, ni cap dada personal que pugui fer referència amb algú, vale? Per tema de protecció de dades. Vale? Perquè la descripció dels contractes sí que es visualitza des del cercador del públic del registre públic de contractes. Vale? Ja que parlem de dades personals i del cercador públic dels contractes, comentar-vos, perquè també és una consulta que feu habitualment, tot el tema dels NIFs de l'adjudicatari i dels documents. Vale? No hi ha problema, vale, en posar els NIFs de l'adjudicatari si és una persona física, perquè aquesta dada, la del NIF, no surt a la versió pública del registre. Vale? Si entrem a l'RPC versió ciutadana, vale? Si entrem des de fora, des de la qualsevol web, a consultar dades públiques, veurem que sí que ens permet, vale, el cercador fer la consulta per NIF de l'adjudicatari, si el sabem, però a les dades que ens retorna, quan fem una cerca, ens retorna només noms d'adjudicatari. Vale? No retorna en cap cas NIF, vale? Sigui adjudicatari persona física o sigui una empresa. Mai retorna els NIFs. Con lo qual, no hi ha problema. Vale, con lo cual, no hi ha problema, no cal que anonimitzeu, poseu el NIF, encara que sigui una persona física, sense cap por, sense cap problema. Tema documents, vale? També és una altra qüestió que em pregunten de tant en tant. Vale? Tema documents. Com sabeu, en el cas de contractes, superen els llindars que estaven indicats a la comptes, vale? Que tornarem a recordar-los una altra vegada,
150.000 en serveis, 450.000 subministraments, 600.000 en obres, vale? Doncs teniu que adjuntar el PDF de contracte i plecs. Vale? Igual, no cal que, si voleu fer-ho, feu, però no cal que anonimitzeu les dades d'aquests documents, vale? Ni tampoc la signatura, si està signat, ni res, perquè no són públics. D'acord? La versió pública de la versió pública de contractes només ensenya dades. Vale? En cap cas, ensenya documents. Per qual, a no ser de documents que es faran públics, doncs no cal que els anonimitzeu. Vale? Si ho voleu fer, podeu fer-ho perfectament, però no cal en cap cas. Què més? Vale, tenim aquí l'indicador de plurianual, que coneixereu tots ja, vale? Per indicar que un contracte és plurianual. Per RPC, un contracte plurianual no vol dir que duri més d'un any, vale? Sinó que la seva execució comença i acaba en anys diferents. O sigui que, independentment de quan duri, un contracte pot durar 5 mesos. Vale? Si comença l'execució el 2021 i acaba el 2022, el contracte s'ha de marcar com a plurianual i s'han de fer anualitats. Vale? I tenim un nou indicador, vale? que el tenim des de fa relativament poc temps, que és aquest de plurianual sobrevingut. Vale? Què vol dir aquest indicador? Això vol dir que el contracte no es va tramitar com a plurianual, vale? No estava pensat perquè fos un contracte plurianual, però que doncs, al retrasar-se al seu inici fa que l'inici d'execució i la fi prevista estiguin en anys diferents. I per tant, per RPC, aquest contracte és plurianual, tot i que inicialment no estava pensat com a pluri. Vale? Doncs en aquests casos, en comptes de marcar plurianual, que era el que havíeu de fer abans, en aquest cas tipus de contractes, perquè el sistema us obligava, podeu marcar aquest altre indicador de plurianual sobrevingut. Vale? Efectes pràctics és el mateix. Vale? Hauràs d'informar les anualitats i tot. Vale? L'únic que és que doncs, si és plurianual ja estava pensat en plurianual, o si no, i ho serà a posteriori, s'ha convertit, diguem, en plurianual. Vale? D'això important que no es poden marcar els dos alhora. O sigui, és o un o altre. Si marques els dos, vale, et donarà un error al gravar les dades del contracte. Max, perdona. Demanen, en relació al camp d'espesa anticipada, sí? Si pots concretar o explicar una mica millor què significa. Si és que tenen la despesa abans de l'adjudicació. Sí, després anticipada, a veure, en principi ho hauria d'especificar en l'expedient del contracte, que aquest contracte és anticipat de despesa, d'acord? Però en tot cas, bàsicament ve a ser que anticipeu la despesa. O sigui, el contracte, això és en contractes que s'adjudiquen, doncs, el 2021, per exemple, i que l'execució es farà el 2022, vale? Després anticipada vol dir que la despesa no és a pressupost de quan s'adjudica el contracte del 2021, sinó que s'anticipa la despesa del pressupost següent, de quan s'executarà aquell contracte. O sigui, que no estem utilitzant, quan adjudiquem aquell contracte del 2021, despesa del pressupost 2021, vale? Sinó que, com ja sabem que aquell contracte s'executarà el 2022, vale? Tot i que l'adjudiquem el 21, anticipem despesa del pressupost de l'any següent. Vale? En tot cas, ja us dic, això en el vostre expedient hauria d'estar especificat, que aquell contracte és o no anticipat de despesa. Vale? I després hi ha una altra pregunta en relació al camp del tipus de subministrament, que pregunten si podem explicar la diferència entre adquisició o arrendament de productes i béns i una altra opció que es diu adquisició. Bàsicament, la diferència és que podeu posar el que més s'adapti al... Triaré un subministrament perquè ho veiem, les opcions que hi ha. Bàsicament, podeu triar el que més us sembli més adient per vosaltres, d'acord? He posat una entitat que ja no existeix. Vale, tenim aquí el tipus de subministrament. Vale? Sí que tenim això. Vale, bàsicament, adquisició... I adquisició, doncs, qualsevol dels dos seria vàlid. El tema és, això està així perquè per un tema d'integracions amb altres sistemes, vale? Bàsicament amb el GEC, que vosaltres no, a ser ens locals no, no,
no coneixeu, vale? Però bueno, és un aplicatiu de Generalitat que envia directament les dades del gestor contractual electrònic aquest a l'RPC. Llavors ells tenen menys opcions aquí, tenen d'exigir lloguer i no sé si tenen manteniment o altre, tenen un parell només, que són més genèrics. Llavors tenim aquests més genèrics, però en qualsevol cas, qualsevol dels dos és vàlid. O sigui, adquisició o adquisició i arrendament, no poden informar el que més els agradi. No hi ha problema. Una pregunta més o continuem? No, seguim? Vinga, doncs. Pues. Vale, procediment d'adjudicació. Vale? En principi no hauria de tenir problema, vale? Aquest, a més, això ja ens ve indicat doncs, quin és el procediment de cada contracte. Vale? Cosetes que m'interessa d'aquest apartat que vull comentar-vos. Els oberts, vale? En el cas de que el nostre procediment sigui un obert, sí que tenim una cosa específica dels oberts, vale? Que si us fixeu, vale? Al triar procediment obert, ens apareix aquí sota un camp que es diu tramitació simplificada. Vale? Això ens ha donat alguns problemes al principi, ara ja ho tenim més controlat, sembla. Vale? I aquest és un camp obligatori. Vale? En el cas dels contractes oberts, és obligatori informar aquest camp de tramitació simplificada. Vale? Aquí doncs, hem de triar si l'obert és un simplificat abreujat, si és un obert amb altres mesures eficients o sense tramitació eficient. Vale? Això ja, en principi, també ens hauria de venir establert en l'expedient del contracte, vale? quina ha sigut la tramitació d'aquest contracte obert. En el cas de que el contracte sigui un obert, diguem, normal, sense cap tramitació especial, doncs l'opció que s'ha de triar és sense tramitació eficient. Un obert sense tramitació eficient. Vale. Quin altre m'interessa ensenyar-vos? Vale? Aquest, que també és relativament nou, són les adjudicacions directes no menors. D'acord? Adjudicacions directes no menors. Són aquells contractes, vale, que es tramiten com a contractes menors, però que exactament no vindrien a ser contractes menors, sinó que són excepcions, vale, que la llei permet tramitar-ho com a menor, però per imports superiors al llindar de contractes menors. Vale? Per tant, en aquests casos, no triaríem el menor, sinó adjudicació directa no menor, i ens apareixeria aquí aquest camp, al costat, que ens diu motiu de l'adjudicació directa no menor, on doncs, si despleguem, tenim els motius que estableix la llei, vale? Les excepcions que estableix la llei, per saltar-nos aquest llindar del contracte menor. Vale? Bàsicament, els més habituals són això, l'accés a bases de dades i subscripcions o publicacions, vale? I les formacions. Són els dos més habituals que ens trobem. Vale? Per tant, en aquests casos, vale? Que tinguem una subscripció a base de dades que supera el llindar, doncs, en comptes d'informar-ho com a menor, ho informaríem com a adjudicació directa no menor i doncs, posaríem aquí el motiu de l'excepció al llindar del menor. Què més m'interessa d'aquí? Vale? Aquí hi ha tema no antic, derivat, vale? Però a ja tenim basats en acord marc, que hem comentat abans. Vale? En el cas dels basats en acord marc, com us he dit abans, vale? Vosaltres no heu d'informar a l'acord marc, vale? Sinó que ja el trobareu aquí indicat, i tampoc heu d'informar l'adhesió de la vostra entitat a l'acord marc, vale? Sinó que heu d'informar el basat concret que feu per un import concret amb una empresa concreta. Vale? Per fer-ho, doncs, triarem procediment d'adjudicació basat a acord marc, i hem d'emplenar aquest de camp de sota, vale? Sistema de racionalització de la contractació, indicant que és un acord marc. Vale? Al fer això, veureu que apareix aquest camp, acord marc a sota, que és on heu de buscar l'acord marc, vale? Del qual deriva el vostre basat. Acord marc, vale? Això és un cercador,
Abans, els usuaris que sigueu més antics, això era un desplegable, vale? Aquí desplegàvem i sortia tota la llista d'acords marc que estaven vigents. Això, amb el pas del temps, va esdevenir un llistat que era inassumible, vale? Perquè, clar, són molts, vale? I tampoc no feia fàcil buscar res. I ara és un cercador, vale? Aquí podem posar, doncs, o el codi o paraula clau d'algun de l'acord marc, vale? Posem, per exemple, acord, vale? Posem subministrament. Subministrament. Vale. Podem buscar, doncs, això per codi de l'expedient, si el sabem, o doncs, per alguna paraula que porti la descripció d'aquest acord marc. Vale. En principi, doncs, això l'hauríeu de trobar aquí, hauríeu de sortir-vos, se compleixen aquells criteris, i d'entre aquests doncs, trieu el vostre. Vale. I ja quedarà aquí indicat. En el cas de que no us aparegui l'acord marc, vale. En el cas de que busqueu i no trobeu el vostre acord marc, què podem fer? En aquest cas, doncs, ens hauríeu d'avisar. Vale? Ens aviseu i nosaltres doncs, donarem d'alta l'acord marc o, si ja està una d'alta però està caducat, doncs ampliarem la seva vigència. Vale? Perquè ja us aparegui en el cercador aquest. Vale? En tot cas, si ja teniu tot informat i només us falta posar l'acord marc, com és una dada obligatòria, el que podeu fer és posar qualsevol altre, vale? Acord marc. De fet, si poseu altres, surt aquesta opció, que és la ZZ altres, vale? Que de fet ja us posa aquí el nostre telèfon, vale? Perquè ens truqueu directament i ens aviseu de que no surt l'acord marc. I podeu gravar el contracte doncs, amb aquest acord marc i un cop ja us donem d'alta l'acord marc que no us surt, doncs per correcció de dades podeu entrar i posar l'acord marc correcte. Vale? I així no cal que perdeu les dades si el teniu molt emplenat. Vale? Com està al principi, igual teniu només 4 dades, igual tampoc val la pena. Vale? Podeu, doncs, mira, ja quan el donem d'alta ja tornareu i el torneu a fer. Vale? Però si ho deixeu pel final i teniu tot informat i només és això, doncs graveu amb aquesta o amb qualsevol altra i ja ho corregireu un cop estigui donat d'alta a l'acord marc. Vale? Si tenim algun altre dubte d'acords marc, ara és el moment. No? Tenim clar? Hi ha el que hi havia relacionat amb les plantilles, però No, amb les plantilles ja... Bueno, entenc que el dubte de les plantilles és si es poden informar per plantilles, els acords marc, no? Entenc que és el dubte. Sí. Bueno, i pregunten, ara hi ha una pregunta, que, si que com han d'informar un acord marc? Que, bueno, acabes de... Correcte. Ho repetim una mica. A l'acord marc no l'heu d'informar vosaltres, d'acord? Vosaltres informeu el basat, en acord marc, el vostre basat. L'acord marc, en principi, us sortirà aquí, vale? Quan feu el vostre basat, vale? Aquí, quan busqueu acord marc, si poseu el codi del vostre acord marc o alguna paraula clau de la descripció del vostre acord marc, us hauria de sortir aquí i el triareu. Vale? Llavors ens quedarà clar que aquest derivat que feu vosaltres està basat en aquest acord marc. Vale? Però l'acord marc com a tal no l'informeu. Si no surt aquí, doncs es poseu en contacte amb nosaltres, vale? I el donarem d'alta a nosaltres, l'acord marc, perquè ja us aparegui aquí en el desplegable. Vale? I una... Digues. Digues. No, digues, perquè anem a contestar la plantilla. És si hi ha diferents adjudicataris a diferents lots. M'entenc que el que es refereix és a que hi ha diversos adjudicataris en un lot. Vale, el que us deia, en el cas de que no sigui l'acord marc, perquè ja dic que l'acord marc no l'he d'informar, vale? En el cas de que en el vostre basat o qualsevol altre tipus de contracte segurament de subministraments tingueu diversos adjudicataris pel mateix lot. RPC no permet informar més d'un adjudicatari per lot. Vale? Per tant, si teniu més d'un adjudicatari, el que heu de fer és
tant lots com adjudicataris. O sigui, si teniu un lot amb 4 adjudicataris, doncs heu de fer 4 lots a RPC. ¿Vale? Perquè RPC no permet posar més d'un adjudicatari per lot. ¿Vale? El tema de les plantilles, després insistirem, ¿vale? Però no. ¿Vale? Ara per ara no es poden carregar basats en Acord Marc de forma massiva amb les plantilles Excel com es fan els menors. ¿Vale? És un tema que ens ho estem plantejant, ¿vale? De fer alguna cosa semblant a el que es fa amb els menors per poder informar aquests basats de petit import, ¿vale? I fer un apartat semblant de la càrrega de plantilles Excel de menors per basats, però ara per ara no està ni dissenyat tampoc, està en la cartera de millores, amb la qual cosa no es pot fer. ¿Vale? Per tant, què podem fer? Jo prefereixo, la Junta preferim, que no ens ho informeu com a contractes menors, ¿vale? Perquè al final no és un contracte menor, ¿vale? I no ens queda la dada de que aquella despesa que esteu fent amb petites factures està relacionada amb un acord marc. Preferim que, en comptes d'informar-ho una a una les factures com a menors, ens ho agregueu per adjudicataris. ¿Vale? Què vull dir? Doncs si, per exemple, tenim 100 factures a un adjudicatari durant aquest any, en aquest semestre, doncs les agregueu, ¿vale? I informeu un sol basat de l'acord marc per l'import total d'aquestes 100 factures en aquell adjudicatari. I agregueu tot l'import, diguem-ne, doncs, semestral o anual, en un sol basat fet en l'adjudicatari. Perquè així sí que ens queda la relació de que aquella despesa s'ha fet en base a un acord marc, ¿vale? I no com a contractes menors, que llavors perdem aquesta informació. Sí que és això, en un futur segurament estem mirant com fer-ho, sí que es podria haver un apartat que fos doncs, semblant segurament a la càrrega de plantilles Excel de menors, però en comptes de per menors, per contractes basats en acord. Però ara mateix l'alternativa seria aquesta. Vale, si no tenim més dubtes dels basats, continuaré. Vale. D'aquí de procediments d'adjudicació, l'únic que em queda perquè m'interessi comentar-vos seria un cas bastant poc comú, que són els específics del sistema dinàmic de contractació. Vale? En aquest tipus de contractes, que ja dic, no són gaire habituals, no els trobareu gaire sovint, també és obligatori, igual que amb els basats d'acord marc, informar aquest camp d'aquí a sota del sistema de racionalització de la contractació. Cal posar que és el sistema dinàmic. ¿Vale? Hi ha més opcions aquí, acord marc, sistema dinàmic, acord marc quan sigui un basat, sistema dinàmic quan és un específic de sistema dinàmic de contractació. ¿Vale? En la resta, tota la resta de procediments d'adjudicació, ¿vale? Qualsevol altre que puguem triar que no sigui o basat en acord marc o específic de sistema dinàmic de contractació, en qualsevol altre, el camp sistema de racionalització de la contractació ha d'estar en blanc. D'acord? Important. Vale. D'aquí sí que m'interessa, vale, aquest camp d'aquí, que és interessant, el d'imports a determinar. Vale. Això estaria bé algun dia quan puguem canviar-li el literal, ¿vale? Perquè no queda gaire clar. ¿Vale? Aquest flag el que fa és que et permet informar contractes amb import zero. ¿Vale? Si no el marquem, el sistema sempre ens obliga a posar un import de licitació i d'adjudicació. ¿Vale? Si marquem aquest indicador, el sistema ens permet gravar el contracte amb import zero. ¿Vale? Per què ens interessa això? Doncs ens interessa per informar aquells contractes que no tenen despesa. ¿Vale? Aquells contractes sense despesa, ¿vale? Cal informar-lo amb import zero. Perquè RPC, tant adjudicació com licitació, ¿vale? són despeses, un impost de despesa per nosaltres, no ingrés. ¿Vale? En el cas d'aquests contractes que són sense despesa i, a més, tenen un ingrés, que són la majoria dels que són sense despesa, ¿vale? Via cànon, s'ha d'informar els imports a zero, ¿vale? Marcant aquest indicador d'impost a terminar. ¿Vale? I ara, espera, ara com he triat un subministrament, aquí no em surt, tornaré enrere per triar un servei.
per exemple, vale? Sobretot en serveis o en gestió de serveis, vale? Tindrem aquí un apartat que es diu altres dades econòmiques, vale? On cal indicar doncs, totes aquelles dades que fan referència a aquell cànon d'ingrés que rebem. Vale? Doncs, quin és el cànon, la periodicitat d'aquest cànon, vale? Cada quant, si està subvencionat o no, la manera de determinar el preu del cànon, si hi ha revisió de preus, si està cofinançat i amb quin import. D'acord? Totes les dades que facin referència al cànon de que rebem per aquell contracte, cal informar-les en aquest apartat d'altres dades econòmiques. I els imports d'adjudicat i licitat, a zero, perquè no tenim despesa per aquell contracte. I per poder fer-ho, doncs tenim aquest camp d'imports a determinar. D'acord? Això no té més misteri, no pot haver molt tot això. Dades de publicació. Aquí m'interessa res. Una tonteria perquè no té cap misteri, vale? Però algú es podria confondre. Vale? Dades de publicació fa referència a les dades de publicació de la licitació, d'acord? De l'anunci de licitació del contracte. Tant el perfil, com si fos el DOE, el DOC, com sigui. Vale? Sempre aquest apartat, publicació de l'anunci de licitació, vale? No de l'adjudicació del contracte, perquè el sistema no deixa que aquesta data que posem aquí sigui posterior a la data d'adjudicació del contracte. Vale? Per tant, si poséssim, no ens equivoquem, i posem la data en què s'ha publicat l'adjudicació en el perfil, després, a l'informar data d'adjudicació, ens donaria un error. Vale? Con lo qual, recordem, dades de publicació, vale? Perfil, DOE, DOC, el que sigui, sempre fan referència a l'anunci de licitació. Vale. A nivell de les dades del lot, quines coses m'interessa que poden generar-vos dubtes o poden donar problemes? Vale, el tema dels terminis. Vale? Això us ho trobem tant aquí a l'informar els contractes un a un com també al fer les càrregues de les plantilles de menors. Vale? Quan estiguem allà, ho tornaré a insistir. Què és el millor? El millor és indicar la data d'inici d'execució, vale? Que recordem, ha de ser l'any d'aquesta data d'inici d'execució, ha de ser el mateix que l'any que posem aquí. Vale? Ens obligarà, si no, no podrem gravar el lot. Informem data d'inici d'execució i triem. El millor és triar o data de fi prevista o posar un termini. Vale? Una de les dues coses. I quan gravem, el sistema ja farà el càlcul de l'altra. Vale? Con la qual cosa, la que més ens agradi, la que tinguem en el nostre expedient, la que ens sigui més fàcil de tenir, una de les dues. Vale? El millor és una o altra. Vale? Per què? Si posem data prevista i termini, les dues coses, ha de ser, el càlcul ha de ser exactament igual que el que fa el sistema al gravar. Vale? Si no coincideix, ens donarà un error. Ens donarà que la data prevista i el termini informat són incoherents, vale? I no podem gravar el contracte. Per la qual cosa, per evitar-nos problemes, que sembla que mai haguéssim de poder tenir aquest problema, perquè en teoria és algo molt simple, però no sempre és tan fàcil, vale? I podeu trobar-vos que us dona el problema aquest de que no esteu fent el càlcul correcte i no us coincideix, una o altra. Vale? I que el sistema calculi l'altre que no que deixeu en blanc al gravar el contracte. Vale? Per si de cas us ho trobeu que no ho voleu posar i ho voleu posar vosaltres, tingueu en compte que el càlcul, vale, el registre el fa de data a dia abans de la data. És a dir, per RPC, si el contracte comença, per exemple, el 3 de gener i dura un any, vale? La data prevista no serà, vale, el 3 de gener del 23. Vale? Per RPC això seria un any i un dia. Vale? Un any per RPC és, si comença el 3, seria el 2. D'acord? De totes maneres, us torno a insistir. Sembla molt fàcil. ¿Vale? Estareu pensant, pues ja està, és del dia abans, no té més misteri. M'he trobat més problemes dels que us podeu imaginar de contractes que la gent no pot gravar correctament
perquè es lia amb les dates i no fa bé el càlcul i dona error, ¿vale? Tant aquí com amb les plantilles. Con lo qual, si no us voleu estar pensant ni comptant els dies, el millor és una o altra. Data inici i o data fi o termini, una de les dues. Va. Vale. El lot desert. Vale? Doncs si el lot ha quedat desert, tenim aquí l'indicador per marcar que el lot és desert. Vale? En aquest cas, si marquem això, el sistema no ens obligarà a posar res més que la data d'adjudicació del contracte. Vale? Que com no tenim data d'adjudicació perquè no s'ha adjudicat, posarem la data de declaració de desert d'aquest contracte. Vale? Si el contracte no s'ha arribat ni a adjudicar, vale? Doncs no informem res. Vale? Aquell contracte no s'hauria d'informar al registre. Vale? Si ha quedat desert, doncs el marquem com a desert i l'informem només amb la data d'adjudicació, posant la data de creació de desert. Si es va arribar a formalitzar i a posteriori s'ha desistit del contracte, vale? O per renúncia de l'adjudicatari o per algun altre motiu d'algun incompliment, el que sigui, vale? S'ha d'informar el contracte i a l'hora de fer la liquidació farem una liquidació per a resolució del contracte. Vale? Ja veurem les liquidacions, que tenim dos tipus de liquidació, per compliment i per resolució. Vale? Per compliment és si ha anat tot bé i ha acabat l'execució normal del contracte, i per resolució, doncs, en el cas que hi hagi algun motiu que faci que acabem aquell contracte abans de temps. Vale? Doncs, si s'ha arribat a adjudicar i formalitzar el contracte, però per algun motiu l'administració o l'adjudicatari no el volen iniciar, vale? O no volen continuar, doncs liquidaríem, no informaríem el contracte, perquè el contracte es va adjudicar i formalitzar, però liquidaríem per resolució, indicant el motiu de la resolució i import zero. Vale? El CPV. Max, perdona. Digues. Que pregunten la data d'adjudicació, si la data d'adjudicació és la mateixa que la data de l'acord de govern o l'òrgan aquest que sortia aquí. Que és... No, la data d'adjudicació és la data en què s'adjudica el contracte. És quan s'adjudica el contracte, l'acord. No, em sembla que és al principi, quan s'inicia la tramitació. Adjudicació és quan s'adjudica i formalització quan assigna el contracte. Bueno, amb la data de l'acord de govern, és que jo crec que en les entitats locals moltes vegades potser fan l'adjudicació del contracte en l'acord de govern, que potser pot coincidir. Podria ser, si coincideix, doncs sí, però... Hi hauria problema de posar la mateixa data. No. De fet, la data d'acord de govern no és una data obligatòria. ¿Vale? Si n'hi ha, es pot posar, si no, no. No passa res perquè sigui la mateixa. Vale. Codi CPV. Vale. Aquest sé que us agrada molt. Vale. És una dada obligatòria. Vale. Aquest, de fet, és obligatòria en tots els contractes, inclús els menors, excepte els menors reduïts. Vale. Els menors reduïts de més de 5.000 euros sí que no us demana CPV. Vale. CPV, en principi, l'hauria de tenir en l'expedient del contracte que estic informant, vale? Con lo cual és només posar-ho i ja està. Si no, teniu aquí, cliqueu aquí al cercador i podeu, doncs, tenir un cercador per cercar per descripció del CPV o podeu obrir-vos el PDF amb el reglament o aquest Excel on estan tots els CPVs amb les seves diverses jerarquies i descripcions per buscar el CPV que més s'assembla a la descripció del vostre contracte. ¿Vale? Això pot passar amb algun menor. ¿Vale? En principi, és una dada que hauríeu de tenir en l'expedient del contracte. ¿Vale? Si hi ha contracte, hauríeu de tenir un CPV indicat. ¿Vale? ¿Vale? Aquí les dades de... que hem vist abans en ergonòmiques, vale? I l'adjudicatari. Doncs, com ja sabeu, posem el NIF de l'adjudicatari
i consultem. Vale? Si ja el tenim donat d'alta a la base de dades de l'RPC, doncs ens repescarà les dades. Si no, ens dirà que donem nosaltres d'alta. Vale? Posem les dades, gravem i ja està. Vale? No té cap misteri. D'acord? Vale? I a nivell de contracte, de les dades de contracte, bàsicament no tinc cap altre jo que us pugui donar problemes. Vale? Si hi ha algun altre que vosaltres us generi dubtes, us doni problemes habitualment, alguna pregunta sobre algun camp d'aquest de nivell de contracte que us trobeu que us dona problemes o no sabeu com informar? Estan preguntant en contractes amb lots on un d'ells desaclara desistiment sense que s'adjudiqui, que com s'ha d'informar? Vale, el tema és, vale, si hi ha més d'un lot, vale? Si hi ha més d'un lot i hi ha, per exemple, els dos lots, vale? Un s'adjudicava normal, no hi ha res, l'altre, si queda desert, doncs s'ha d'informar marcant-lo com a desert. Vale? Si no queda desert, vale? Si no queda, es desestima, depèn. Vale? Si s'ha arribat a formalitzar el contracte, vale? S'ha d'informar el contracte a l'RPC, ho he dit abans, i llavors anar a liquidació i aquell lot, vale? El que ha quedat desestimat, el liquidaríem per resolució de contracte, indicant el motiu pel qual s'ha desestimat. Vale? Ja veurem que hi ha una sèrie de causes de resolució. Si aquell lot no s'ha arribat a formalitzar, doncs aquell lot no l'informem a l'RPC. Només informaríem un dels dos lots, el lot que s'ha adjudicat correctament. Vale? Vale, una altra consulta en relació als contractes amb preus unitaris. Que pregunten si s'ha de marcar el dels imports a determinar. Bueno. No cal. Vale. En preus unitaris, si podeu marcar-ho, tot i que realment la funció d'aquest indicador és poder imposar impost a zero. Vale? El que ens interessa, sobretot, és ja hi ha un camp per indicar que el contracte és a preus unitaris, vale? Per la qual aquesta informació millor posar el camp preus unitaris així. I el que ens interessa en aquests contractes no ens poseu el preu de la unitat, vale? Perquè això tampoc ens dona cap informació a nosaltres. Vale? Per tant, en casos de contractes a preus unitaris, sí, marcar-lo com a preus unitaris, però no poseu l'import de la unitat, sinó que poseu-nos, si el sabeu, l'import total, vale? D'aquell contracte, o sigui, per totes les unitats. Si no el sabeu, doncs podeu posar doncs, una estimació de quan està previst consumir d'aquell producte. Vale? Però no ens poseu el preu de la unitat, perquè això no ens dona informació interessant. I després una altra consulta és en relació als canvis d'adjudicatari. Canvis d'adjudicatari, vale. Entenc que la pregunta és si en el cas que el nom sigui diferent al que els consta amb ells. Quan fa la consulta... En relació al camp expedient, quan dius del mateix expedient hi ha un canvi d'adjudicatari per una renúncia del primer, un cop informada la liquidació per resolució del primer, que en relació això no s'hauria de fer, no? Seria correcte aquesta segona adjudicació informar-la amb el mateix número d'expedient però acabat en vis o en punt 2? Seria correcte. Seria correcte, sí. Aquesta pregunta el que em fa pensar és que us podeu trobar, vale? En el cas de que al posar el NIF de l'adjudicatari i consultar el nom que us surti no sigui el mateix que el que teniu vosaltres, vale? Això no ho podeu canviar, vale? Perquè un cop gravat un adjudicatari, vale? Un cop ja el tenim nosaltres, no podeu tocar les dades, vale? Només podeu donar l'altre un de nou. Per tant, sí que hauríeu de posar-vos en contacte amb nosaltres, vale? Perquè modifiquem el nom d'aquest adjudicatari i posem el que sigui correcte o actual, si és que hi ha algun canvi de nom, que és el més habitual. Thank you.
A veure, després diuen, el període dels contractes de serveis en terminis condicionats, com s'informen? En terminis condicionats, per exemple, posa un exemple, no? Contracte de serveis de redacció de projecte, direcció d'obres i liquidació de l'obra. Moltes vegades cada etapa està condicionada a l'anterior i el termini final no el sabem. Bueno, poseu, si teniu alguna previsió, el termini que estigui previst que acabi o el termini màxim que es pugui donar, algun termini s'ha de posar. Qual, si... També ja diu en el propi apartat, diu termini d'execució, fi d'execució prevista. Vale? No és definitiu, sinó és el que es preveu. Vale? Pues poseu això, si teniu alguna previsió o si teniu un termini màxim a partir del qual o aproximat. Però algun termini o data fi s'ha de posar, és obligatori. Vale, mirarem molt, molt ràpid, vale, les sessions, pròrrogues i modificacions, vale, i les titulacions. Sobretot les primeres molt ràpid perquè tenen poca història, vale? I luego sí que mirarem amb més detall liquidacions i correcció de dades. Vale? Modificació. Bueno, cap misteri. Aquí, modificació, això sí, tingueu en compte que és per informar modificacions contractuals. Vale? Per aquí no heu d'entrar si heu de modificar les dades d'un contracte que us heu equivocat o us heu deixat alguna cosa. D'acord? Això seria correcció de dades, vale? Que ja ho veurem després. Modificació és per fer una modificació contractual. Vale? Si heu formalitzat una modificació de contracte per ampliar l'import o el termini, doncs vindríem per aquí. Vale? Tenim un cercador, vale? Que veurem que és comú per tota la resta de situacions contractuals, però liquidacions o sessions. Per buscar quin contracte, vale? Volem modificar. Vale, un cop cercat, podem entrar dintre doncs, clicant sobre el número de registre. Vale? Recordeu sempre que la fitxa, vale, no li fem cas. Vale? La fitxa no ens deixa algú fer res. Número de registre, per entrar dintre. Vale? I la pantalla de la modificació. Vale? En principi, si funciona bé, no com ara, no hi ha cap problema perquè no té gaire complexitat. Vale? El tipus de modificació, que és multiselecció, podem anar triant els que ens interessin. L'import, vale? Que en el cas de modificacions pot ser negatiu, vale? Però pot ser una migració. Codi expedient, vale? Si no té codi expedient propi, doncs el del contracte, el de l'aprovació, indicador si és més d'un 1% de la modificació, el termini, en el cas de que el termini sigui, la modificació sigui de variació del termini. Aquí és important, està donant problemes últimament, deixar en blanc els camps. Vale? Llavors, encara que sigui, per exemple, un mes de termini, no deixeu en blanc els altres dos, perquè està donant problemes últimament. Poseu un 0. Vale? Però empleneu els tres apartats. I la causa de modificació. Vale? Doncs aquí les que estan establertes a la llei, la que sigui en el nostre cas. I el botó, vale? Per clicar i anar a buscar el document de la formalització dintre del nostre ordinador. Vale? Busquem un. Vale? Ha de ser un PDF de menys de 10 megas i ja està. Vale? Al respecte dels documents, vale? Al igual que sabem que en els contractes que superen els llindars de sindicatura de comptes, vale? Pues serveis 150.000, subministraments per 150.000, obres 600.000, cal adjuntar el document de contracte i plecs. Vale? En el cas de modificacions, i veurem que també hi ha de pròrrogues, de contractes que superen aquests llindars d'imports, també cal adjuntar el document. Per tant, si modifiquem un contracte que supera els llindars de sindicatura de comptes, al fer la modificació també caldrà adjuntar el document de la formalització de la modificació. Vale? Al respecte dels documents, vale, inicialment, tant el contracte i plecs com el de les formalitzacions de modificació i pròrrogues, per poder-los adjuntar havien d'estar signats electrònicament. Vale? Ara ja no cal, ara no és obligatori. Si està signat electrònicament, doncs perfecte. Si no, no passa res. Vale? Només el sistema només verifica que sigui un PDF i que no superi les 10 megas.
Vale? Ja no és obligatori que estigui signat electrònicament. Vale? Notificacions, vale? No té més misteri. Pròrrogues, el mateix cercador, vale? Funciona igual, busquem el contracte que volem prorrogar, doncs per codi expedient, o busquem tot el que tenim per aquell any, o directament per número de registre, vale? Cliquem en el número de registre per entrar dintre, vale? I les quatre dades de la pròrroga. Encara més curt i més fàcil que la modificació. Vale? Data d'inici, data fi, data d'acord, de formalització, l'import de la pròrroga, el codi expedient, si és plurianual la pròrroga, si és una pròrroga de més d'un any, i el botó per anar a buscar, vale, dintre del nostre ordinador, el PDF de la formalització de la pròrroga en el cas de que el contracte superi l'índex de sindicatura. Vale? Cap misteri. Amb les pròrrogues, l'única cosa que heu de tenir en compte és que el sistema no us deixa informar una pròrroga, ni informar-la, ni modificar-la després, ni esborrar-la, si ja teniu informada una pròrroga posterior. Vale? Per tant, què heu de fer? Heu d'anar informant les pròrrogues en ordre. O sigui, doncs, tenim la pròrroga del 22 i després del 23 i després del 24. Vale? Con lo qual, si anem informant les pròrrogues en ordre d'acabar formalitzant-les, no tindrem problema. Vale? Si a posteriori ens recordem que tenim que informar les pròrrogues del contracte i ho fem a posteriori, recordem de posar-les per ordre. O sigui, primer la primera, després la segona, després la tercera. Vale? Perquè no ens deixarà informar una pròrroga si ja tenim una posterior d'una data, una data posterior. Vale? Vale, pròrrogues tampoc no té cap altre misteri. Vale, aquí, sessions, subprorrogacions, subcontractacions. Aquí sí que vull una coseta petiteta que vull comentar perquè és una tonteria, però si no ho fas bé, queda malament informada i no és tan intuïtiu. Vale? Lo mateix, vale? Cerquem el contracte, entrem dintre, vale? Ens demana aquí doncs, quin tipus d'operació és, si és sessió, subprorrogació, subcontractació, fins aquí no hi ha cap problema, vale? Dona igual. Ens demana unes dates, vale? L'inici de la subprorrogació, sessió, subcontractació, d'aprovació, l'import, vale? Doncs quin import queda quan es fa la sessió, quin import és el que cedeix, vale? Fins aquí, res. Ara ve la part que és més liosa. Vale? Un cop guardem això, ara he ficat aquí, vale? Un cop guardem això, aquí ve la part important, vale? A l'hora de fer les sessions, subprovacions o contractacions. Vale? Ens demana l'empresa adjudicatària, vale? La nova empresa a la qual es fa la sessió. Ficaré el meu NIF. Consultem, com sempre, vale? I t'agafa el nom. Vale. Molt important, és un detall i és només això, vale? No té més misteri. No podem gravar directament i marxar. Vale? Perquè llavors se'ns quedaran gravades les dades que hem posat abans, vale? Però no ens guardarà l'empresa, vale? que és la gràcia de la sessió, quina és la nova empresa. Vale? Hem de clicar abans al botó afegir, vale? Per afegir la nova empresa. Vale? I un cop està afegida l'empresa, ja podem guardar. Vale? És a dir, no és només això, vale? Tenint en compte que el fer sessió, subprovació, subcontractació, un cop cercada l'empresa i abans de guardar i marxar, hem de clicar aquest botó d'aquí d'afegir perquè afegir aquí la nova empresa. Vale? Ja us dic, és una xocadeta, però si no ho tens clar, de vegades graves, veus que surt allà i no tornes a mirar-ho i queda la sessió, la subprovació, la subcontractació doncs, informada sense quina és la nova empresa, que és un poc el més important de la sessió. Oh. Vale. Liquidacions. Vale. Dintre de les liquidacions...
Hem de tenir en compte que dependrà del tipus de contracte i de com l'informem, vale? Tindrem diferents opcions de liquidar el contracte. Vale? Per fer una mica de resum. Tenim contractes menors, vale? Entre els menors tenim els reduïts i els no reduïts, i contractes no menors. Vale. Els contractes menors informats com a reduïts, vale? O sigui, aquells que informem que són de menys de 5.000 euros i que els informem o per la pantalla del menor reduït o fem la càrrega d'Excels amb la plantilla reduïda, vale? Aquests contractes no es liquiden. Vale? El sistema no permet fer liquidació. Vale? Automàticament els tanca per base de dades, pel mateix import que s'ha informat i ja està. Vale? Amb aquells contractes no cal fer res més. Queden tancats automàticament. Amb els altres, vale? Menors de més de 5.000 euros i els no menors. Vale? Amb els no menors s'ha de liquidar un per un. Ara veurem com. Tampoc tenim alternativa. Vale? S'ha d'entrar, buscar el contracte, ja veurem que el podem buscar directament o anar a un apartat de consulta on surten tots els que estan pendents de liquidar i des d'allà triar-lo i anar a fer la liquidació. Vale? Però no tenim alternativa. S'ha de fer un a un. I els menors que no són reduïts, que no són de menys de 5.000 euros. Vale? En aquest cas, tenim diverses opcions. Vale? Una, el podem liquidar igual que els no menors. Vale? Podem fer-ho, però clar, no té cap benefici fer això, vale? Perquè és més llarg. L'única cas en què caldria fer-ho seria per a contractes informats com a estudis o dictàmens, perquè s'ha d'adjuntar un formulari d'avaluació final de contracte, però en el vostre cas, com a ens locals, no és obligatori, vale? Con la qual cosa no cal que ho feu. Per tant, aquesta opció de liquidar-lo com a un no menor no té gaire sentit de triar-la. Con la qual cosa ens quedem amb les nostres opcions que ens interessen de liquidar menors. Vale? Una, amb aquells menors que carreguem amb la plantilla d'Excel, vale? Llavors entrem a mirar-la en detall, veurem que tenim dues columnes, vale? On podem indicar la data i l'import de liquidació d'aquell contracte. Vale? Si ho fem, aquell contracte ja el carreguem liquidat. Vale? Con el qual ja ens podem oblidar del liquidat a posteriori. Vale? Un cop el carreguem, liquidat i ja està. I tenim una altra via, que també veurem ara, que és un apartat específic per liquidació massiva de contractes menors, vale? On ja surten tots els contractes menors que tenim pendents de liquidar i el sistema ens dona per defecte una data i un import de liquidació que, si ens sembla incorrecte, marquem tota la columna i els liquidem. O si alguna de les files ja veurem, no ens agrada el que posa, doncs podem entrar en aquella fila concreta per canviar les dades, vale? I fer la tramesa de tota la pantalla sencera. Vale? Con lo qual, anem a mirar les liquidacions, vale? Aquestes opcions que ens donen. Vale? Per aquí, per liquidació, vale? Veiem que és el mateix cercador de sempre, per aquí entraríem per liquidar un contracte directament. O sigui, jo sé quin contracte vull liquidar, el busco per aquí, vale? Entro dintre i el liquid. Vale? Per exemple, doncs, el contracte que vaig fer l'altre dia. Vale? El podem buscar per número de registre, si el sabem, vale? Per codi expedient vostre, vale? O podem buscar doncs, els d'una entitat per un any sencer. Vale? El mateix, la fitxa l'ignorem, cliquem a número de registre. I entraríem a la pantalla de la liquidació. Vale? Què tenim aquí per liquidar el contracte? El tipus de liquidació, vale? Si és per compliment o per resolució del contracte. Vale? Agafem primera resolució. Si hi ha hagut algun recurs, pues, sí o no. En el cas que sí, doncs ens demana quin tipus de recurs i el sentit, si ha estat estimat o desestimat. Aquest és el botó per adjuntar el formulari que us dic. Vale? En aquest cas, en el vostre cas, no és obligatori. Vale? No cal que l'adjunteu. El tenim aquí per descarregar-lo, si voleu. Igual que el manual i les preguntes freqüents. Què cal informar en la resolució de contracte? Pues la data de resolució, quin preu s'ha pagat per aquell contracte, que en el cas de resolució segurament serà zero, si s'ha sigut al principi,
si hi ha hagut revisió de preus o incautació de la garantia i una causa de resolució. Vale? Pues, la que sigui, mort d'incapacitat, declaració de concurs, comú acord, demores vàries, incompliments, desistiments, suspensions, la que sigui. Vale? I gravem la liquidació. Si és per compliment, o sigui que tot ha anat bé, s'ha executat el contracte en normalitat, vale? I s'ha acabat, pues en aquest cas, si és per compliment, ens demanarà el preu final. Vale? En aquest cas, per defecte, ens posa l'import adjudicat al contracte, però aquí el que s'ha de posar és el preu real. Vale? Si ha sigut el mateix, perfecte, ho deixem. Si al final s'ha pagat més o menys, doncs el que sigui. Data de recepció i liquidació del contracte, si ha hagut revisió de preus i si s'ha prorrogat el termini d'execució. Vale? I en el cas que sigui així, doncs quant temps. Vale? Què vol dir això? Això no vol dir que hi hagi hagut pròrrogues, vale? Perquè això ja ho informem en el seu apartat corresponent de la pròrroga, sinó això és per indicar en el cas de que sense haver hagut cap pròrroga en el contracte, l'execució d'aquell contracte s'hagi prorrogat més enllà de la data fi prevista que teníem aquell contracte. Doncs en el cas que sigui això, marquem aquest indicador i posem doncs, quant temps més s'ha prolongat aquesta execució del contracte. Vale? Això seria la pantalla de liquidació dels contractes. Vale? Ja us dic, podeu anar per aquí i buscar un contracte concret que volem liquidar o podem venir en aquest apartat d'aquí, de les pròrrogues pendents de liquidació i buscar-los. Vale? Tots els que tenim pendents, vale? Per exemple, mirarem, vale? Del nostre organisme, per un any en concret o per qualsevol any, vale? Podem filtrar, si volem posar un any o qualsevol any, per defecte a dia d'avui, vale? Contractes acabats a dia d'avui, això ho podríem canviar, i liquidació per compliment, és a dir, liquidació que s'ha fet un cop acabat el contracte, vale? Perquè la liquidació, l'alternativa, que és la liquidació per resolució, es pot fer en qualsevol moment. Vale? Llavors, si desmarquem això, no aplicaria el filtre de que la data fi prevista a dia d'avui hagi acabat. Vale? Aquí podríem filtrar entre menors i no menors, vale? Però buscar menors per aquí tampoc té gaire sentit perquè no ens interessa tampoc liquidar-nos per aquesta pantalla, perquè aquí ens condueix després a la pantalla que hem vist abans per liquidar els contractes no menors. Els menors ens interessa més o liquidar-los amb l'Excel un cop el carreguem si ja sabem les dades, o aquí hi ha liquidació massiva que veurem ara de contractes menors. Vale? Però podríem fer-ho igualment. Vale? Si no marquem res, sortiran tots. Si marquem no menors, o sortiran els no menors. Si marquem menors, sortiran els menors. Cerquem els contractes i surten, vale? Els contractes que aquesta entitat té pendents de liquidar. Vale? Què és important aquí? Pendent de liquidar no vol dir que s'hagi de liquidar. Vale? Pendent de liquidar vol dir que a dia d'avui, vale? O de l'altre que posem aquí nosaltres, vale? Aquest contracte està acabat, vale? L'altre fi prevista ja ha passat. Això sempre que em deixem marcat el flag de per compliment. Si el traiem, sortirà qualsevol, perquè per resolució la data dona igual. D'acord? Que ja estigui acabat, que no estigui liquidat encara, si ja està liquidat, doncs aquí no sortirà, perquè no està pendent de liquidació, i que no té cap pròrroga vigent. Vale? Si tingués alguna pròrroga doncs, que encara estiguis vigent, aquí no sortiria, perquè la data prevista que calcularia el sistema no seria aquesta del contracte, sinó seria la darrera pròrroga vigent. Per la qual són contractes que ja estan acabats i que encara no s'han liquidat. Per tant, el sistema us els posa aquí com que estan pendents de liquidació. Ja us dic, això no vol dir que obligatòriament hagueu liquidat aquests contractes, perquè si vosaltres realment no heu liquidat aquell contracte, òbviament no entrareu aquí a liquidar-me a l'RPC. Vale? Fins que no liquideu els vostres contractes, no cal que liquideu l'RPC perquè no tingueu les dades de la liquidació. Vale? Per qual, tot i que surti aquí, si vosaltres encara no el teniu liquidat, no cal que feu res. Vale? Però si ja el tinc liquidat, doncs un cop aquí, clicant a la fletxa blava que surt aquí, anireu a la mateixa pantalla que hem vist abans, vale? Per entrar ja directament i doncs, posar doncs, la liquidació per al seu compliment i les dades que siguin. D'acord? Des d'allà mateix podreu anar a la pantalla de liquidació d'aquell contracte en concret. Vale? Max, per tant, perdona. Podeu... Sí? En relació al formulari aquest de liquidació, demanen en el termini d'execució prorrogat. Sí. Si també s'ha d'informar si ja està informat anteriorment com a una pròrroga o modificació. No. O sigui, en el cas de que el contracte es prorrogui i hi hagi una pròrroga en el contracte,
ja s'informarà com a pròrroga. Si hi ha una modificació del termini, el mateix, ¿vale? Ja s'informarà la modificació del termini. Això és per indicar que, sense que hagi hagut cap, qualsevol d'aquestes dues coses, ¿vale? Sense que s'hagi fet una pròrroga ni una modificació del termini, l'execució del contracte ha durat més del que estava previst. ¿Vale? Estava previst que acabés, jo què sé, el dia 28 de gener. ¿Vale? I al final acaba el, pues, el 20 de febrer. ¿Vale? I no, no s'ha fet cap pròrroga ni s'ha ampliat el termini. Simplement que s'ha allargat més del que previst. ¿Vale? Sense que es formalitzi cap altra situació. Doncs llavors sí, marcaríem això i indicaríem doncs, a 20 dies. Per exemple. Doncs s'ha allargat 20 dies l'execució del contracte. D'acord? Però no vol dir que hi hagi hagut una pròrroga. ¿Vale? Si hi ha una pròrroga, doncs ja m'informareu que hi ha una pròrroga en aquell contracte. Això no cal que ho informeu. I una altra consulta que han fet és que si s'han d'informar les suspensions del contracte. La suspensió, si és definitiva, si implica la resolució del contracte, sí com a resolució. O sigui, fins que no sigui definitiva, no. Perquè un cop informada la liquidació per resolució, ja no podreu tornar a informar, a treure-la. ¿Vale? Per la qual cosa, si és una suspensió, només, no cal fer res. Un cop aquella suspensió implica la resolució del contracte, llavors sí. I com a causa de resolució, ja hi ha alguna que fa referència a la suspensió durant X temps. ¿Vale? Ja tenen, bé, suspensió d'inici del contracte per un termini superior a 6 mesos, per exemple. O la suspensió del contracte per un termini superior a un any. ¿Vale? En el cas que la suspensió impliqui la resolució, llavors sí. I una altra pregunta que han fet diverses vegades és el tema de quan fer la liquidació. Estan parlant de que les fan després de retornar la garantia. Si perfecte. Està bé. Sí, si hi ha garanties, un cop torna la garantia, sí, la liquidació, diguem-ne, és l'últim pas de la vida del contracte. D'acord? Per la qual cosa, si un contracte té garanties, doncs clar, encara està pendent tornar les garanties i això pot afectar el preu final, per la qual cosa esperem. ¿Vale? Si no hi ha garanties en els contractes aquests menors, doncs un cop pagues la factura, doncs ja pots liquidar-lo. Contractes grans on hi ha garanties, doncs esperem. I una altra consulta en relació al preu final de la liquidació, pregunten si inclou les pròrrogues i modificacions, si el programa ho calcula. No ho calcula, no ho calcula. Però s'ha de tenir en compte. O sigui que el fer modificacions i pròrrogues, quan tu liquides el contracte, el preu final ha de ser el preu final del contracte sencer. O sigui, el contracte ja ha tingut pròrrogues, modificacions, tot el que hagi tingut, és el preu final que s'ha pagat per aquell contracte complet, des del principi fins al final, en total. Però no ho calcula. Sempre et posa per defecte l'últim import que tens. O sigui, si és un contracte, et posa per defecte l'import adjudicat. Si tens diverses pròrrogues, sempre et posa per defecte l'import de la darrera pròrroga. Però tu has de posar el preu final total del contracte sencer. Vale. En el cas dels contractes menors, vale? Els no menors, vindria més això. Vale? Podem buscar-ho directament per liquidació o podem anar a fer la consulta que tenim pendents, vale? I liquidaríem per la pantalla de liquidació. Vale? En el cas dels menors, no reduïts, perquè els reduïts no s'ha de fer res, s'autoliquiden. Vale? Tenim dues vies. Una que ja hem vist, que veurem a la mateixa plantilla d'Excel. I l'altra, que és aquest apartat d'aquí, que és la liquidació massiva de contractes menors. Vale? Si venim aquí, veurem que és un camp semblant, és un apartat semblant, un cercador, el que hem vist abans, el de lots pròrrogues pendents de liquidació. Vale? Triem aquí el nostre organisme, ¿vale? Posem un any o no el posem, segons si volem liquidar els d'un any en concret o tots els que tenim, la data que estan pendents, per efecte el dia d'avui, i que estan acabats. ¿Vale? I cerquem per aquí, aquest no em surt cap contracte. Espera, buscarem l'apartament. ¿Vale? Què ens surten? Doncs tots els contractes que són menors, ¿vale? Que ja han acabat i que encara no estan liquidats, igual que abans. La diferència és que aquí, veu, tota aquesta pantalla, la podem marcar, tota la columna, ¿vale? O
els contractes concrets que volem liquidar, vale? Aquí per defecte ens posa una data de liquidació i un import de liquidació, vale? I si donem el botó liquidar, liquidem tota la pantalla sencera de cop, vale? Aquí per defecte ens posa com a data de liquidació la data fi del contracte i com a import de liquidació l'import del contracte, l'import adjudicat del contracte, vale? Si això és correcte, que en el cas d'un menor és factible que sigui correcte, és el més habitual, doncs marcaríem tota la columna, liquidem tots i ja estaria. ¿Vale? En el cas de que algun d'aquests no fos correcta la dada, o sigui que l'import o la data no fos la correcta, doncs podríem entrar dintre de cada camp. Podríem entrar dintre, vale, dels diferents camps que ens interessa canviar, i els podríem anar canviant directament. La data igual. Vale? Podem entrar aquí, tant pel calendari com directament clicant a sobre, podríem canviar les dates, d'acord? Directament a sobre de cada fila i liquidar-la amb les dades corregides que ens interessin. D'acord? Vale? És una forma més fàcil que dels contractes no menors per poder liquidar aquests contractes menors d'una forma més ràpida perquè n'hi ha més. Sí? La liquidació massiva no té misteri, no? Vale. Doncs anem a mirar la correcció de dades. Vale? Important. És un apartat molt important. Vale? Ja hem vist que per correcció de dades, vale, podem tenir el mateix cercador sempre, per cercar per un número de registre, per codi expedient o per altres criteris. Vale? Per correcció de dades podem entrar a completar, corregir o esborrar, si volem, un contracte, vale? Sempre que siguin nostres els contractes. Vale? Per tant, sempre que el contracte el tinguem en estat organisme contractant. D'acord? Un cop fet la cerca de correcció de dades, vale? Recordem, com sempre, la fitxa no li fem cap cas, i entrarem clicant sempre el número de registre. Vale? I vindrem en aquesta pantalla, vale? Que li diem psicològicament la pantalla de les fletxes blaves. Vale? Què tenim aquí? Un quadre amb unes dades bàsiques, vale? I en aquest cas, com és un sol lot, pues, una sola fila de fitxes blaves, vale? Si tinguéssim més lots, doncs hi hauria tantes files com lots, vale? Amb una sèrie d'apartats. Vale? I aquest botó de modificar dades. Vale. Aquest botó de modificar dades, vale, només el tindrem, vale, quan el contracte estigui en estat organisme contractant o contracte retornat. Vale? Perquè vol dir que en aquell contracte podem entrar nosaltres clicant aquest botó per corregir dades, esborrar-lo, afegir dades. Vale? Un cop el contracte estigui tramitat, estigui a junta consultiva o estigui ja validat, no podrem accedir a aquest botó perquè aquell contracte ja no el tindreu vosaltres, sinó que serà ja el tindrem nosaltres i seran dades definitives. Per tant, no les podeu corregir, caldria fer una petició perquè us retornéssim aquell contracte i poder, doncs, esborrar-lo, corregir-lo, que vulgueu. Vale? En el cas de contractes retornats, aquí al costat tindríeu, com més abans, un botonet que diria de les retornades per clicar i mirar, doncs, per què està retornat aquell contracte. Vale? Doncs, bueno, clicar en modificar dades, vale? I clicant aquí, doncs, accedim a les dades del contracte, vale? Qualsevol dada a nivell de contracte que volguéssim canviar d'aquí, doncs podríem, vale? Doncs una adjudicació, ens permet entrar i canviar-ho, vale? Ens permet canviar els imports, vale? Qualsevol dada. Vale? Les úniques dades que no podem canviar, recordeu, són les dades bàsiques que hem donat al principi d'informar un contracte, com la data d'inici d'execució, i no ens permet entrar a canviar-ho, el tipus de contracte, el grup de contracte o el número de lots. Vale, totes aquestes dades les podríem canviar des d'aquí. Si volguéssim esborrar el contracte, doncs un cop aquí tenim el botó per esborrar el contracte. Vale? Si ens hem equivocat, doncs busquem el per correcció de dades del contracte, entrem dintre i esborrar el contracte. Vale? Si les dades que volem corregir
o afegir no estan a nivell de contracte, sinó a nivell de lot, vale? Aquí no les tenim, hauríem de tenir dintre del lot. Per tant, a la fila aquesta de les dades de resum del lot que tenim aquí, en el lot que ens interessi, en aquest cas només hi ha un lot, vale? Doncs cliquem a sobre del número de lot. Vale? Si és 2, 3, 4, doncs en el que sigui. Aquí només hi ha un, cliquem al número 1 i entrem a la pantalla amb les dades del lot. Vale? Doncs el mateix que abans. Qualsevol dada a nivell de lot que vulguem corregir, cliquem a sobre i la canviem. D'acord? Vale. En aquest punt, si recordem, vale? Si recordem, hem parlat abans al principi, que ens podíem trobar contractes que estaven gravats, com aquest que teníem aquí, vale? Però que no podíem trametre directament perquè no estaven complets. Vale? Els motius habituals que hem dit que podia fer que això passés era que faltaven lots per informar, que faltaven anualitats, que faltaven els documents o que faltaven ofertes. Vale? Com faríem en aquests casos? Doncs, vale? Un cop dintre del contracte, vale? Com hem fet en aquest, entrem dintre del lot, i aquí dintre del lot del contracte doncs, tenim les opcions per informar les ofertes, vale? Per fer les anualitats, en el cas dels plurianuals, i per afegir els documents. Vale? Anem a mirar com ho faríem, això. Vale? Vaig a esborrar les anualitats, vale? Per tornar a posar-les. Vale? Què hauríem de fer? Per afegir anualitats, doncs, en el cas que el contracte hagi de tenir anualitats, aquí sota tindrem un botó que ens dirà afegir anualitat. Vale? Si cliquem aquí, doncs ens demana l'any de l'anualitat. Vale? En aquest cas, doncs, com comença el 2022 i acaba el 23, doncs una del 2022 i una altra del 2023. Vale? Sempre ha d'haver tantes anualitats com anys té execució el contracte, vale? Independentment de quan duri el contracte. Si dura 3 mesos, un any, 2 anys. Si el contracte comença el 2022 i acaba el 2023, ha de tenir dues anualitats, 2022 i 2023. Si comença el 22 i acaba el 24, ha de tenir tres anualitats, 2022, 2023 i 2024. D'acord? I s'ha de repartir l'import total d'aquell lot, vale? Adjudicat i licitat, entre les anualitats. El sistema permet, vale, que per una anualitat en concret l'import adjudicat sigui més gran que el licitat. Vale? També permet que els imports siguin zero els dos amb alguna anualitat en concret. Vale? Què passa? Què valida el sistema? El sistema valida que la suma dels imports, vale, no sigui superior a l'import total del lot. Vale? En el cas de que sigui superi, vale, no es deixarà d'haver anualitat. Vale? En el cas de que la suma dels imports superi el total. Vale? Per tant, una a una, vale, les anualitats sí que poden estar a zero, una de les anualitats, o l'import adjudicat pot ser superior a la licitat. Però en global de totes les anualitats informades, vale, l'import adjudicat global no pot ser superior a l'import global licitat de les anualitats, igual que en els contractes. I la suma de les anualitats, tant import adjudicat com import licitat, no pot ser més gran que l'import licitat i l'import adjudicat que tenim informat en aquell contracte, en aquell lot. Vale? Si ens passem, vale, tant de licitat com adjudicat, vale, si la suma de les anualitats fa que l'import sigui superior al que hem informat en el contracte, vale, no deixarà que graveu aquella anualitat que fa que la suma superi l'import, vale, com ha passat a mi. Vale.
una altra cosa a tenir en compte, vale? Amb el tema dels contractes plurianuals i les anualitats. Vale? En el cas dels plurianuals, tant si és plurianual normal com sobrevingut, és obligatori les anualitats. Vale? Però el sistema ara mateix permet informar en un mateix contracte lots que són pluris i lots que no són pluris. Vale? Abans no, vale? Tots els lots d'un contracte, si el contracte era pluri, haurien de ser tots pluris. Vale? Ara no cal. Vale? Ara, dintre del mateix contracte, pots tenir lots pluris i lots no pluris. Però, com a mínim, dintre d'un contracte marcat com a plurianual, mínim un dels lots ha de ser plurianual. Vale? Max, perdona. Que ens hem preguntat en relació a les anualitats i els imports i el repartiment, si no està definit que com han de fer aquest repartiment entre les anualitats. Definit? Per exemple, si és un contracte que dura 6 mesos però marca 2 anualitats però no saben quan certificaran a cada mes. A veure, el sistema admet qualsevol cosa. Vale? L'únic que el sistema és això, l'únic que obliga és que la suma no superi el total del que s'ha establert. Vale? A partir d'aquí, ells ho poden informar com vulguin. Vale? Si no ho tenen definit en el seu contracte, anualitats establertes, vale? Si realment ells no tenen, pues, aquest contracte té una anualitat per tant import en aquest any i per tant import a l'altre any, el que poden fer és o posar la part proporcional. Vale? Si el contracte en total són 10.000 pues, i si són 2 anys, pues, la meitat a cada anualitat, o fer-ho proporcional pels mesos. Vale? Si d'un any són 6 mesos i de l'altre any és menys sencer, doncs a partir de l'import total entra la part proporcional dels mesos d'execució en cada anualitat. Ja et dic, si no ho tenen establert en el seu contracte, ho poden fer com ells vulguin, com ells pensin que és millor. També pot ser que el contracte doncs, no tingui despesa en un dels 2 anys i tota la despesa sigui a l'altre any. Doncs posar la primera anualitat a 0 i tot l'import a l'altra anualitat. Això com ells vulguin. Vale, ofertes. Vale, recordem, les ofertes són obligatòries en aquells contractes que no són menors i són d'obres. Vale? En la resta les podeu informar si voleu, però en els contractes menors d'obres cal informar obligatòriament les ofertes. Vale? Les ofertes tenim un apartat aquí, que penja del lot, que es diu detall d'ofertes presentades, vale? On, si tenim alguna, vale? Aquí ja tenim aquesta posada, si ens hem equivocat, doncs podríem marcar-la i eliminar-la. Vale? I per posar noves, doncs, tenim un botó d'afegir nou. Bàsicament és, cliquem aquí i consultem el NIF de l'adjudicatari, igual que si donéssim d'un adjudicatari, i només cal posar doncs, quin és l'import de l'oferta per afegir-la. I així anirem afegint totes les ofertes d'aquell contracte. D'acord? Recordeu. S'ha de posar també com a oferta l'adjudicatari. ¿Vale? Encara que el tinguem com a adjudicatari, també s'ha de regir com a oferta. Les ofertes no té cap misteri. ¿Vale? I l'altre punt que feia que un contracte no estigués complet, recordem, és la falta dels documents. ¿Vale? Doncs també aquí a nivell de lot tenim l'apartat llista de documents per afegir els documents. ¿Vale? Bàsicament tenim igual un botó per afegir nou, tenim aquest per esborrar. Si també ens hem equivocat amb algun document, podríem marcar-lo i eliminar-lo. I si cliquem afegir nou, doncs bàsicament posem quin tipus de document és, si és el contracte o els plecs, vale? Que recordem que és el que és obligatori. A partir d'aquí, si volem posar altres documents, el projecte, es pot posar, però el que demana la sindicatura és contracte i plecs, descripció de quin document és, vale? I anar aquí a buscar el PDF que adjuntaríem. Vale, ja quedaria aquí adjuntat. L'única cosa és que la mida màxima del PDF són 10 megas. Vale? Com us he dit, ara ja no és obligatori que el document estigui signat electrònicament. Quan que sigui un PDF de menys de 10 megas és suficient. Aprofito, Max, per comentar que aquí hi ha varia gent ha preguntat els llindars en els quals és obligatori adjuntar aquests documents.
Clar, els poden trobar a l'article 335 de la llei de contractes. Vale, que bàsicament els llindars són això. 150.000 serveis, 450.000 subministraments i 600.000 en obres. Vale, però sí, podeu trobar a la llei. Tot està a la llei, al final, per trobar. Vale. I passem a el punto estrella de... El punto estrella del... Per, sobretot per vosaltres als ens locals, vale? Perquè teniu molts contractes menors, vale? Que és la carrera de contractes menors amb Excel. Vale? Suposo que ho teniu bastant controlat perquè n'hi haureu fet moltes, vale? Però farem una mica de repàs d'aquest apartat i dels problemes habituals que podeu trobar i com solventar-lo. Vale? A partir d'aquí, doncs, això, qualsevol dubte que tingueu, doncs aneu preguntant. Vale? Dintre d'aquest apartat de càrrega de menors, què tenim? Primer de tot, les instruccions de la càrrega. Vale? És interessant que obriu, sobretot si no ho teniu molt per la mà encara de la càrrega de menors, les instruccions, si les tingueu per consultar mentre empreneu les plantilles i a l'hora de fer les càrregues. Vale? Aquí teniu, doncs, això, quins camps són obligatoris, quins no, com s'han d'informar els camps, quina mida poden tenir i quin format han de tenir les plantilles, etcètera. Vale? Teniu tota la informació que us pot fer falta per poder fer aquestes càrregues. Vale? El pas 1, vale? Primer de tot, doncs, descarregar la plantilla. Vale? Aquí, doncs, triaríem la nostra entitat, vale? I doncs descarregaríem la plantilla dels menors o la dels menors reduïts. Vale? Jo descarregaré les dues per fer un cop d'ull. Vale? Al respecte d'aquí, què us podeu trobar? Punt 1, al igual que en la resta de camps que fan referència al règim contractant, us podríeu trobar que no us apareix aquí la vostra entitat. Vale? Això és perquè o no esteu associats com a usuaris a l'organisme o perquè ha caducat. Vale? Per la qual cosa, doncs, parleu amb el vostre administrador d'entitat perquè us associï o us ampliï la vigència de l'associació. Què més podríeu trobar-nos? Podem descarregar les plantilles amb aquests botons o clicant aquests links. Vale? Quina diferència hi ha entre això i això? Aquestes dues són les plantilles que diem preomplertes. Vale? Què vol dir això? Vol dir que ja tenen omplerta la columna que fa referència a l'organisme contractant, vale? Amb el seu codi correcte, i hi ha uns desplegables en els camps que no són d'informació lliure, sinó que s'ha de posar alguna cosa en concret amb altres opcions, perquè trieu en el desplegable doncs, quin és el cada cas. Vale? Per tant, ja està informat amb els codis i els formats correctes que espera el sistema. Vale? Aquestes són plantilles en blanc, vale? Sense informar i sense desplegables. Per la qual cosa, doncs, si vosaltres informeu a mà les plantilles, és més complicat. Vale? Si informeu, piqueu vosaltres la mà de les plantilles Excel una a una individualment, doncs és més interessant descarregar aquestes plantilles que no les que estan en blanc. Vale? Anem a veure un cop ràpid aquesta és la mirarem primer la reduït. Aprofito per comentar que bueno, han preguntat si comuniquen contractes menors reduïts a la plantilla de menors, si passa alguna cosa. No. O sigui, a la plantilla de menors podeu carregar contractes de menys de 5.000 euros. El tema és que, bueno, per una banda, és més feina per vosaltres, perquè són més camps que s'han d'informar, ¿vale? I d'altra banda, com estan informats com a menors i no com a menors reduïts, aquests contractes sí que es sortiran perquè els liquideu. ¿Vale? Però el sistema permet informar menors de menys de 5.000 euros a la plantilla del contracte menor, diguem-ne, normal. El que no permet és el contrari. O sigui, no permet que a la plantilla del reduït s'informi cap menor de més de 5.000 euros.
Vale? Per tant, sí que podeu, però al principi no és interessant per vosaltres, penso jo. Però per poder, podeu. Vale, aquí tenim la plantilla del menú reduït. Vale? Com us deia, tenim la primera columna, que ja està emplenada amb el vostre codi organisme correcte, amb el codi correcte. Vale? Això és bastant important perquè un dels errors habituals que ens trobem a l'hora de que la càrrega no es pugui ni fer, vale? no que la càrrega es faci i després doni errors, com veurem, sinó que directament surt un missatge en vermell que diu que no s'ha pogut fer la càrrega. Vale? I és perquè ens trobem que o això no està ben informat, vale? que és habitual, vale? Que té algun contacte que ho té en blanc, vale? També donaria errors d'aquest tipus, de que no es pot carregar la plantilla, o que un usuari intenta fer una càrrega d'una plantilla de contractes de més d'un organisme. Vale? Vale? Si el sistema detecta que en aquesta columna hi ha més d'un organisme informat, també dona error a fer la càrrega i ni tan sols ho intenta. O sigui, dona error a fer la càrrega i no queda registre de res. Vale? Per la qual cosa, tots han de tenir organisme, vale? Ha de ser el correcte i només un per cada plantilla. Vale? Encara que tingueu associat més d'una entitat, les càrregues han de ser independents, una per cada entitat. Vale? El grup de contracte, pues, públic o privat, s'ha de triar, no té més misteri, tipus de contracte, pues, sobre serveis subministraments, triem el que sigui, l'any, pues, l'any, més, codi expedient, vale? Aquí tenir en compte, recordeu, hem parlat abans, codi expedient ha de ser únic, vale? No pot haver més d'un codi expedient per any i organisme. Vale? Si hi ha duplicats dintre de la mateixa plantilla, vale? Ja us donarà un error també a la càrrega de que hi ha codis expedient duplicats. Vale? Per tant, verifiqueu que no teniu cap duplicat. Descripció, vale? No dona problema. Vale? A l'adjudicatari, vale? NIF, nom, país, província, municipi. Vale, al respecte d'aquí, el NIF, vale, ha de ser amb lletra, sense guions, sense espais, vale, normal. El nom, pues, el nom, no té més. País, pues, triaríem quin país és. Vale. Si és Espanya, aquí es verificarà que el format sigui un format NIF correcte. Vale. Si posem qualsevol altre país, aquí es deixarà guardar qualsevol format de NIF. Vale. No verificarà que sigui un format correcte de NIF. Província, pues, la província que sigui. Vale? En el cas de que sigui estranger, triaríem l'opció 99, província estrangera. Si és més d'una província, pues, províncies, diverses províncies. Vale? En el cas del municipi, vale? Si és estranger, vale? Pues, la província són dos nous, pues, el municipi estranger són cinc nous. Vale? En el cas dels municipis que no són estrangers, què cal posar aquí? Vale? Error típic número 1 de les càrregues de plantilles Excel, vale? No s'ha de posar el codi postal. Vale? No s'ha de posar el codi postal aquí. S'ha de posar el codi INE del municipi. Vale? Si no sabeu el codi INE, a les instruccions hi ha una pestanya que es diu municipi on teniu tots els codis INE. Vale? Però per poder carregar el contracte correctament, s'ha de posar el codi INE del municipi de l'adjudicatari. Vale? Algú potser s'ha trobat, vale? I em podrà dir, jo poso sempre els codis postals, o jo he posat els codis postals, i alguns contractes em donen error i altres no. Vale? Per què és això? Això és perquè el sistema, vale? A l'hora de fer la càrrega dels contractes per plantilles, funciona igual que hem vist que funciona quan donem d'alta un contracte per la pantalla de la web. Vale? Consulta aquest NIF que li hem donat, vale? El revisa, si ja el té a la base de dades d'empresa nostra, vale? Grava el contracte amb aquell NIF, però no toca la resta de dades de l'adjudicatari, vale? No les verifica per res, sinó que grava el contracte amb les nostres dades de la nostra base de dades. Vale? Per tant, si el NIF ja el tenim donat d'alta, la resta de dades no les mira. Per tant, dona igual que aquí estigui posat un codi postal. Vale? Quan donarà error? Quan el NIF no el tenim. Vale? Quan aquell NIF no està a la nostra base de dades i el sistema el té que donar d'alta, llavors sí. Llavors és quan mira
la resta de dades de l'adjudicatari. Per tant, mirar el nom, país, província, municipi. I llavors és quan, si hi ha un codi postal aquí, dona error. ¿Vale? Per tant, codi. ¿Vale? I del menor reduït, realment, no hi ha cap altre camp que ens pugui donar problemes perquè l'adjudicació, hem adjudicat sense aigua el tipus d'IVA. O sigui, no té... Aprofito, Max, perquè han fet una consulta en relació als autònoms i al NIF. Sí. Diuen que no el poden posar perquè dona error. Una mica per parlar de què s'ha de posar sencer, que no cal anonimitzar. Clar, sí, sí, s'anonimitzen, és el mateix que he dit abans, ¿vale? No s'ha d'anonimitzar cap NIF, ¿vale? Perquè ja et dic que les dades del NIF no són públiques a l'RPC. Si anem al cercador públic, al que poden entrar la gent que no són usuàries, ells podrien cercar per NIF, si saben un NIF poden cercar els contractes d'aquell NIF que coneixen, però les dades que donem nosaltres només donen noms, tant si són persones físiques com si són empreses. ¿Vale? Mai es donen la dada del NIF, amb la qual cosa no és una dada que es pugui consultar des de fora, amb la qual cosa no s'ha d'anonimitzar, s'ha de posar el NIF complet i correcte. Vale. Anem a mirar l'altra plantilla, que aquesta sí que ens pot donar algun problema més, vale? Perquè és més complexa. Vale? El mateix. Vale? Si ja tenim preemplenada, fem la del botó, amb la qual ja tenim aquí l'organisme posat correctament. Vale? Grup, tipus, tot això igual que l'altre. Vale? D'aquí, camps interessants que donin problemes que us vulgui avisar. Vale? Aquestes dues donen bastant problemes. Vale? Aquests dos camps, vale? El tipus de subministrament i modalitat de determinació de preus, donen problemes. Vale? Com s'ha de fer? Molt fàcil. Tipus de subministraments és un camp on la informació que hi ha, és el tipus de subministrament, només s'ha d'emplenar en contractes de subministraments. Vale? Per tant, si el contracte és un subministrament, és obligatori emplenar aquesta dada. Si el contracte no és un subministrament, ha d'estar en blanc. Modalitat de determinació de preus? Igual, però amb serveis. Si el contracte és un servei, ha d'estar emplenat aquest camp. Si no és un servei, ha d'estar en blanc. ¿Vale? Amb la qual cosa, dona molts problemes, però no hauria, perquè és molt simple. ¿Vale? Només ha d'estar informat aquest en subministraments i aquest en serveis. ¿Vale? El tema de l'adjudicatari és el mateix. ¿Vale? Amb el CPV anem molt en compte. ¿Vale? Trobo molts problemes amb els CPVs perquè he trobat que la gent deixa espais al darrere. ¿Vale? Reviseu que a les plantilles que carregueu, ¿vale? Quan dona error en el CPV, no heu deixat cap espai al darrere de l'última xifra. ¿Vale? Perquè això està donant problemes, ¿vale? I que poseu el CPV complet, ¿vale? amb el guionet i l'últim número també. Amb els terminis, ¿vale? El mateix que hem comentat abans, ¿vale? Data inici i després triem data fi o termini. ¿Vale? Si ho posem tot, ens arrisquem a que el càlcul no sigui exacte i ens doni error, amb la qual cosa, per evitar problemes, o data fi o terminis. I això sí, si triem data fi, ¿vale? El termini en blanc. ¿Vale? No posem zeros, ¿vale? Perquè si posem un zero no quadrarà amb la data fi, perquè un zero no és res, és zero el termini. ¿Vale? Ni guions, ni res, ni nul, ni nada. Si triem posar data fi, el termini en blanc. ¿Vale? Els imports, ¿vale? No té més misteris. ¿Vale? I aquests dos últims camps d'aquí, que és el que us comentava. ¿Vale? Per liquidar els contractes menors, podeu fer la liquidació massiva que hem vist o, si ja quan carregueu el contracte sabeu les dades de la liquidació, les podeu posar aquí. ¿Vale? La data i l'import. ¿Vale? És optatiu. ¿Vale? No és obligatori posar-ho. Per tant, podeu posar-ho o no. ¿Vale? Podeu posar-ho en un contracte sí i en els altres no. ¿Vale? Individualment per cada fila. El que sí que és obligatori és, si posem una d'aquestes dues dades, ¿vale? La data o l'import, serà obligatori posar l'altra. ¿Vale? O sigui que ho posem les dues o no posem cap, però no només una, perquè ens donarà error. ¿Vale? Max, llavors, perdona, digues. Sí. En relació a la plantilla aquesta, demanen el camp, país, origen, producte.
Bueno, suposo que només han posat això, entenc que bueno, volen saber. S'ha de posar el país d'origen del producte en cas de subministraments. Si no subministraments, no s'ha de posar tampoc. Si és un subministrament, doncs s'ha de posar aquest producte d'on ve, de quin país. I després, quan un import és sense IVA, que si poden deixar l'import d'adjudicació sí, IVA i tipus d'IVA en blanc. Sí, poden fer-ho. El sistema ho permet. Vale, i després, bueno, hi ha una pregunta, diu, si dura un mes i mig, doncs és un mes i 15 dies. Sí, clar. Sí. Clar, sí, i després, si el camp tipus d'IVA és obligatori. És obligatori si no poses el tipus, o sigui, és obligatori, pots posar o els imports sense IVA i el tipus d'IVA, o els imports sense IVA i amb IVA. Llavors, si poses amb i sense IVA, no cal posar el tipus d'IVA. I, bueno, existeix una mica el tema, el camp aquest país és país d'origen dels productes que moltes vegades no saben d'on venen. Quasi ho haurien de demanar. Doncs pues, si no ho saben, que posin el país de l'empresa, d'on sigui l'empresa. Si no saben on està el producte, doncs el país de l'empresa. Llavors, un cop hem anat a la plantilla, ¿vale? Fer les càrregues. ¿Vale? Pues, ¿vale? Pas 2. ¿Vale? Un cop hem anat a la plantilla dels menors, hem de carregar-la. Pues, primer de tot, hem de dir, quan fem la càrrega, què estem carregant. ¿Vale? Si una plantilla menor o menor reduïda. ¿Vale? No té més misteri. El botó per buscar la plantilla, aquí clicaríem i aniríem a buscar dintre del nostre ordinador on tenim guardada la plantilla emplenada. I el botó de càrrega amb tramesa a la junta consultiva. ¿Vale? Aquest sí que és interessant. ¿Vale? Per ara només us diré que si està marcat, els contractes que es carreguen correctament es carreguen i a més es trameten. Quan passen directament a la junta consultiva quan els carreguem. ¿Vale? Si no marquem això, quedaran guardats però han estat organitzats a contractar. Amb la qual després caldria fer la tramesa d'aquests contractes. ¿Vale? Després veurem que això té més implicacions. I què rearíem el fitxer? ¿Vale? En principi, un cop feta la càrrega, ¿vale? Si no ens dona un error en la càrrega, per això, perquè els formats no són correctes, perquè detecta més d'un codi expedient duplicat, si detecta que el codi d'organisme no és correcte o no teniu permisos per a aquell organisme, ¿vale? Hauria de sortir doncs, aquí un informe indicant doncs, quina càrrega heu fet, com ha anat la càrrega, si ha hagut errors o si ha anat correcte. Vale? Ara mirarem doncs, quina pinta fa això i què podem fer. Vale? Si teniu problemes a l'hora dels formats, sobretot, vale? Si us donen errors que no us deixa fer la càrrega perquè els formats no són correctes o això, pot ser que heu tocat a l'hora de posar les dades heu tocat els formats. Llavors, el millor que podeu fer és tornar-vos a descarregar una plantilla de nou, de zero, copiar les dades de la vostra plantilla i enganxar-les, vale? Sense copiar el format, només enganxar les dades, a la plantilla nova. ¿Vale? I això normalment, fent això, ja funciona. ¿Vale? Jo vaig entrar un moment a Pro, ¿vale? Per tenir l'històric de les càrregues, perquè aquí a Pre, com no s'han fet gaires, no tindrem històric. ¿Vale? Vale. I llavors, un cop feta la càrrega, us sortirà a sota el vostre històric amb les càrregues. Si heu fet una, només sortirà un, llavors doncs, tindreu totes les càrregues que heu anat fent de plantilles. ¿Vale? Què tindrem? Doncs, quan l'heu feta, el vostre organisme, el tipus de càrrega, si és de menors reduïts o de menors, tindreu la càrrega pròpiament dita, ¿vale? Clicant aquí obrireu la vostra càrrega, l'estat, si ha finalitzat o està encara en procés, ¿vale? Si són càrregues de moltes files, doncs triga un dia a fer-les, ¿vale? A partir de 500 files, em sembla que són 500 i 2.000 al límit. Això, bueno, posen les instruccions, això. ¿Vale? Però o és automàtic o doncs, estarà pensant durant un dia i el dia següent ho tindreu. El resultat de la càrrega, si és correcte o ha tingut errors, ¿vale? I tindreu un informe de resultat o un informe d'errors. ¿Vale? En el cas que la càrrega sigui correcta, ¿vale? Vol dir que tots els contractes de la plantilla estan bé,
Vale? Tot s'ha encarregat correctament. Per tant, no tindreu cap informe d'errors i només tindreu un informe de resultat. Vale? L'informe de resultat no és més que la mateixa plantilla que heu carregat vosaltres, vale? Amb una última columna al final, amb el número de registre del contracte. Vale? Això vol dir que aquell contracte està carregat en el sistema, vale? Perquè ja té número de registre. Si la càrrega és amb errors, vale? Pot ser que sigui només amb errors, vale? Per tant, no tingueu informe de resultat i només tingueu informe d'errors, o que tingui informe de resultat i informe d'errors, les dues coses. Vale? Si només té errors, què vol dir? Que tots els contractes que hi ha en aquella plantilla, tots tenen algun error. Vale? Cap s'ha carregat bé, amb el qual no tenim informe de resultat, només tenim un informe d'errors on us surt doncs, cada contracte amb el seu codi expedient, quin error ha detectat el sistema. D'acord? S'han de corregir els errors i tornar a fer la tramesa, tornar a fer la càrrega de la plantilla. En el cas de que trobem com aquest, vale, que té errors, però també tenim informe de resultat. Què trobaríem? Doncs que en l'informe de resultat tindrem alguns contractes amb aquest camp que hem vist amb el número de registre. Vale? Aquells que tinguin número de registre en l'informe de resultat s'hauran carregat, vale? Estaran carregats correctament. I en l'informe d'errors tindrem els contractes que han donat error. Cada contracte amb el seu error. Vale? Què és important? Vale? I per què us deia que té més implicacions el flac de la càrrega amb tramesa a la junta consultiva? Vale. En el cas de que tinguem una càrrega, això com hem vist, vale? Que té alguns que estan correctes i altres que tenen error. Vale? Què passarà si hem fet la càrrega amb el xec de càrrega amb tramesa a la junta consultiva marcat? Vale? Si corregim els errors i tornem a carregar la plantilla sencera. Vale? Què passarà? Doncs, com vosaltres ja sabeu, segurament molts ja us heu trobat, els contractes que estem corregint ara sortiran correctes, vale? Sortiran en l'informe de resultat amb el seu número de registre, però els contractes que ja estaven correctes abans, ara sortirà un nou error, vale? Que dirà que no es poden carregar dades ja trameses a la junta consultiva. Vale? Què vol dir? Que aquests contractes que estàs tornant a carregar, vale? Tu ja els has carregat i enviat abans. Vale? Això no és un error com a tal. O sigui, és un error al fer la càrrega, vale? Però només us està avisant que aquells contractes ha fallat aquesta càrrega perquè ja els tenim. Vale? Con la qual cosa, realment, tampoc us heu de preocupar. Aquest missatge diu que t'està dient que aquell contracte ja el tens, vale? Carregat en el sistema. Però què podem fer per evitar que ens aparegui aquest missatge? Dos coses, vale? Molt fàcil. Un, quan fem això, vale? quan carreguem correccions amb una plantilla que tenia errors però també tenia correctes, vale? Al carregar les correccions, eliminem de la plantilla aquells contractes que ja havien sigut correctes a la primera càrrega. Vale? Només carreguem les correccions. En aquell cas, doncs, al fer la càrrega de les correccions, només ens dirà doncs, això, carregar correcte, amb els contractes que estaven malament, doncs, carregats correctament i no tindrem errors. Vale? Alternativa 2, vale? Perquè sé que hi ha gent que prefereix tenir les plantilles senceres carregades totes juntes en tots els contractes de cop, vale? I no així fragmentades. Fer la càrrega sense marcar la tramesa. Vale? Si fem la càrrega sense marcar el flac de càrrega amb tramesa, si el desmarquem, estem carregant aquests contractes però no els estem enviant a la junta. Vale? S'estan quedant en estat de contractant. Vale? Els teniu encara vosaltres. Con lo qual, podeu anar fent la càrrega corregint els errors que vagin sortint, vale? A la mateixa plantilla, mantenint els que ja estan bé, perquè quan torni a fer la càrrega, com el contracte no està tramès, et deixarà que tu gravis a sobre el contracte una altra vegada. Vale? Con lo qual, podeu anar fent les càrregues totes les vegades que facin falta, fins que la càrrega sencera sigui correcta, fins que tots els contractes estiguin bé i es digui càrrega correcta,
I llavors sí, un cop ja saps que la teva càrrega, que la teva plantilla és tota correcta, tornar a fer una última càrrega marcant la càrrega amb tramesa. ¿Vale? I llavors ja sí, quedarà correcta tota la plantilla i, a més, tramesa a la junta consultiva. D'acord? Vale, algun dubte d'això? De les plantilles, de les càrregues, els errors que us poden donar, les plantilles... Algun dubte general que hagi quedat... Sí. Comentar que han preguntat un parell de persones el tema de la connexió entre el registre i la plataforma. Vale. Bueno, ara mateix no existeix. Vale, ara mateix no són dos aplicatius separats, vale? Sí que gestionem la junta consultiva els dos, però són dos aplicatius independents i no tenen cap connexió ara mateix. Està previst, estem mirant que a veure si això seria possible més endavant, doncs que hi hagués algun tipus de connexió de les dades que s'informen entre un i altre aplicatiu. Estem treballant en això i s'està mirant, però ara mateix no hi ha cap connexió. Llavors, hi havia una altra pregunta que deia si els contractes consten oberts del registre fins que no es liquiden. L'he guardat una mica com per explicar això que va per separar les adjudicacions amb les altres, amb les pròrrogues o les modificacions que van d'una manera independent, una mica. Sí, o sigui, el contracte, tu un contracte, informes un contracte, vale? Un cop formalitzes, i, doncs això, tu en realitat quan informes el contracte estàs informant l'adjudicació o formalització d'aquell contracte, vale? Amb unes dades de doncs, quina execució hi ha prevista. Vale? Llavors això queda ja informat. En aquest contracte tu pots anar informant doncs, modificacions, pròrrogues, el que vagi passant en aquell contracte. Vale? I un cop acaba el contracte és quan s'ha d'informar la liquidació del contracte per, diguem-ne, tancar aquell contracte. Llavors, sí que un cop informes la liquidació, doncs ja es tanca la informació, tenim tota la informació de la vida d'aquell contracte i un cop liquidat sí que és veritat que, diguem-ne, es dona per tancat aquell expedient i no es poden afegir més dades. O sigui, tu a un contracte un cop liquidat no el pots fer modificacions ni li pots afegir cap pròrroga més, vale? Perquè es considera com pot liquidar, diguem-ne, si es tanca, diguem-ne, la vida d'aquell contracte. Vale. I llavors sí que m'he guardat una pregunta que deia si hi ha forma d'extreure un llistat dels contractes en què l'execució ja ha finalitzat i ho volia associar amb una altra persona que ha demanat si podíem fer, si podies fer com una ullada a l'apartat d'extracció de dades. Sí, podem fer una ullada ràpida a les extraccions de dades. Mireu, tenim aquí un apartat, vale, que es diu extracció de dades. Llavors, com funciona l'extracció de dades? Si cliquem aquí, tenim també un petit cercador. ¿Vale? Primer de tot, és important triar a quin nivell volem la informació. ¿Vale? Indicadors, doncs, són uns indicadors de resum, ¿vale? De les dades del contracte, doncs, quins tenim informats, quins estan validats, quins estan en el contractant, quantes pròrrogues teniu, ¿vale? Per l'any que heu demanat, etcètera. ¿Vale? Aquí, adjudicacions, doncs, serien dades de contractes. Situacions contractuals serien dades de prova, modificacions, liquidacions. I aquí, anualitats. D'acord? El més habitual, que és el d'adjudicacions, vale? Marquem. Llavors, aquí, diguem, estem triant quina informació, vale? Volem veure després. Vale? I aquí el que hem de triar és quin filtre posem. Jo aquí sempre recomano, sempre que sigui possible, filtrar el menys possible. Vale? Jo, si per volum de contractes, vale? Que en el vostre cas, al ser entitats locals, tampoc hauria de tenir un volum molt, molt exagerat, podeu fer-ho. Jo filtraria només per entitat, que és obligatori, vale? I filtraria per any, que ens interessi, vale? I no aplicaria cap altre filtre. Vale? La resta ja ho filtraria directament sobre l'Excel que surt. Però bueno, això ja va a gustos. Vale? Podeu filtrar per any d'execució, vale? Que és la data que posem del contracte al principi, de quan es comença a executar el contracte, o podeu filtrar per data d'adjudicació, vale? O per data d'alta del sistema, bueno, com vulguem. Llavors, un cop triats els criteris de filtre, faríem cercar. Vale? Llavors, en el cas de contractes... Contractes... Aquí, lo dolent de pressa, tinc poques dades. No, endavant l'any. És el 22, tenia un contracte.
Vale? Llavors, si de cas, entraré a prop perquè ho veieu més, més maco. Vale? Llavors, un cop fet a la cerca, què tenim? Doncs tenim, a nivell de contractes, vale? Llavors mirem els textos contractuals com surt. Vale? A nivell de contractes, què tenim? Dos fitxes que podem obrir. Vale? Contractes lot resum i contractes lot total. Vale? Aquí, el del total, diguem, teniu, és un Excel, ara ho veurem, amb totes les columnes són tots els camps que es poden informar al registre. Vale? Amb el qual és un Excel molt llarg. Vale? Ja ho veurem. Ho veurem ara. Vale? Aquí només tinc un contracte, llavors farem, si de cas, una miqueta de cerca a prop per veure més, algun més que surti més gran. Vale? Però, com veieu, vale? Tot això són, clar, camps que s'informen a l'RPC. Vale? Alguns estan en blanc perquè no són obligatoris, vale? I poden estar o no emplenats, però qualsevol camp que s'informi a l'RPC, vale? Pues qualsevol, vale? Data d'alta en el sistema, data d'inici d'execució, data prevista, tota la informació, vale? Vale? Que com veieu és un Excel molt, molt gran. Vale? Llavors, per segons quina informació vulgueu, potser no cal. Llavors, tenim el resum, vale? Que també és gran, però és bastant més petitet. Vale? Hem posat les dades que nosaltres considerem més importants i que ens consulta més habitualment. Adjudicataris, import, descripcions, procediment d'adjudicació, tipus de contracte, vale? Però no va tan al detall com l'altre. Vale? I el mateix, vale? Estacions contractuals, doncs el mateix. Entraria a fer la cerca a Pro. Vale? Tenim algun departament, presidència mateix, vale? El 2021. Vale? Llavors, doncs, el mateix, vale? Filtrem. Organisme, jo m'agrada filtrar per any sempre, però bueno, és mania meva, eh? Podria filtrar per adjudicació, el que us interessa a vosaltres. Indicadors, pues si marquem indicadors, què surt? Si fem la sèrie d'indicadors... que són aquí tots els extras, si no... Clar, si són moltes, moltes dades, podeu trobar-vos que trieu una miqueta de vegades, eh? Bueno, aprofito per comentar això. Sí, l'altra pregunta de com podria treure el llistat dels contractes amb la data de fi d'execució ja passada, on seria amb això que estàs explicant, no? Correcte, anant a la seria... columna de data fi d'execució i fent un filtre amb la data que li interessi. Sí, dintre d'aquí... Crec que en els dos estan els terminis. Teniu la data inici i teniu els terminis del contracte, amb la qual cosa, en base a aquí, podeu treure tots els que han de contracte amb la seva data. I aprofito ja també... Això encara està pensant. Sí, mentre es pensa. Vaig a ficar un altre organisme més petitet, si de cas. Una altra consulta que, bueno, diuen que el temps per informar RPC és d'un mes, això és correcte, des de la data d'adjudicació. Si passa alguna cosa, si es comunica més tard d'aquest termini. No. El tema és, legalment, diguem, el termini és un mes des d'adjudicació de contracte, ¿vale? Però al final el que ens interessa realment a nosaltres és tenir totes les dades, contra més dades possibles, tenir-les. Per tant, el sistema no impedeix ni penalitza que informeu contractes antics, amb el qual si teniu contractes antics els podeu informar, i el que ens interessa encara més és tenir tots els contractes possibles quan fem el tancament. Vale? Per tant, això us insistim que el 28 de febrer és la data límit per tenir tot informat el 2021 perquè pugui entrar, doncs, això, els enviaments que fem de les dades tant a Madrid com a la Sindicatura de Comptes com al Tribunal de Cuentas. Vale? Per la qual cosa, si teniu algú que ara us adoneu de 2020-2019, millor informar-ho que no informar-ho, es pot fer. I el de 2021 intentem tenir-ho tot informat abans del 28 de febrer. ¿Vale? Però sí, el termini oficial és un mes des que s'adjudica contracte, però el sistema ho permet informar-ho a posteriori sense problema.
Això... Mira, veus? Ja ha pensat. Vale? Llavors, els indicadors. Vale? Si demanem indicadors, doncs bàsicament és el que us deia. Eh? És un resum de les dades d'aquell any, vale? de com es troben al registre. Vale? És un comptador de quants contractes teniu, quants estan validats, quants estan en contracte, en pendents de trametre, quants estan liquidats... Això... El problema d'aquestes coses és això, que si són moltes dades, ho va fent, però clar, però triga una miqueta i no és... Per ensenyar-ho... A veure... Estic pensant... Si hi ha alguna altra pregunta mentrestant, aneu fent-la, aprofitem. Me'n quedava una que crec que bueno, ja s'havia comentat, però bueno, la tenia aquí, que si tenim un contracte que finalment no s'inicia la seva execució i s'adjudica a una nova empresa, que com s'ha d'entrar? Ja ho havia respost, però bueno, potser sí, com que sí. Ho han preguntat més d'una vegada, doncs tornem. Podria ser. Bueno, ho tornem a dir. O sigui, si finalment no es fa el contracte, vale? Si s'ha arribat a formalitzar, doncs el contracte continua estant... L'informem a l'RPC, el liquidem per resolució... Llavors el tornem a donar d'alta amb el nou adjudicatari. Vale? Llavors, el codi, com sí que és veritat que no et deixarà posar el mateix codi pel mateix any, doncs poseu un /2, /20, qualsevol cosa. Vale? Si no es va arribar a adjudicar el contracte, vale? si el desestiment va ser previ, llavors no cal informar l'RPC, informar directament el contracte amb el nou adjudicatari. Vale? Va, ja s'ha obert això. Llavors, en el cas dels indicadors, doncs, tindríem això. És un comptador amb doncs, aquesta entitat, vale? Quants contractes té per aquest any, vale? Quants té pendents de trametre, vale? Quants té tramesos, quants estan validats, vale? Quants slots, quants té pendents de liquidar, quants té liquidats, quantes modificacions s'ha fet. Vale? És com un resum de les dades d'aquell any que estan, com estan en el registre de les dades. Vale? Llavors, pues en adjudicacions, es veu el que hem vist, vale? Genera el fitxer aquell, llavors pues, podem triar els contractes de l'any que hem demanat, pues, si podem veure les dades totals o el resum amb les dades més bàsiques. Vale? Llavors, és un Excel, això, amb tots els camps. Les dades contractuals, pues, el mateix, però com per contractes, per modificacions, progress o liquidacions. Vale? Fer la cerca, doncs, et surt perquè tris, vale? Allà t'avisa doncs, de modificacions no n'hi ha, sessions, progressions, sessions, tampoc no n'hi ha, llavors només hi ha pròrrogues i liquidacions en aquesta entitat. Pues, si creus a pròrrogues, tindràs el llistat Excel, totes les pròrrogues d'aquell any, amb els camps de la pròrroga. Liquidacions, doncs mateix. Vale, bàsicament, això és un apartat molt útil, la veritat, el tema aquest de les extraccions de dades, per fer-te llistats, i després ja, dintre de l'Excel, tu pots filtrar pels camps que vulguis. Per tant, sí, el tema això, jo... Sí que, davant del dubte, recomano, quan cerqueu, quan voleu llistes de contractes, primer obrir el de resum, vale? Per si, a veure si aquí ja teniu la dada que us interessa, perquè és més fàcil de treballar. Si no, obriu l'altre, on estan tots els camps. I en els camps de filtre de la pantalla, vale? En els camps aquests, jo m'agrada més filtrar el menys possible. Organisme perquè ens obliga... I l'any, pues, o execució, o adjudicació, o alta, el que ens interessi en cada cas, vale? I la resta no filtraria res. Vale? Ja, si de cas ja ho filtrarien doncs en cada cas a l'hora de fer en l'Excel ja filtraria en cada columna, més que fer el filtre en els apartats de la pantalla. Han entrat alguna pregunta més. En el camp associat al procediment obert... Sí, la tramitació simplificada. Sí, la diferència entre l'obert tramitació eficient i sense tramitació eficient. Bueno, sense tramitació eficient vol dir que no hi ha, és l'obert normal, diguem-ne, que no s'aplica cap dels criteris de tramitació simplificada ni que reduïssin terminis ni res. L'obert normal de tota la vida... és sense tramitació eficient. I l'altra és si hi ha algun tipus de mesura de tramitació eficient establertes. Que bàsicament és això, reduir terminis i comunicacions. Doncs és un obert normal que no s'ha fet cap tipus de tramitació especial. És sense tramitació eficient i ja està.
I després pregunten què fan si es troben amb un contracte de durada superior a l'any, però que es vaig educar com a menor. No hi ha problema, o sigui, és el que deia. Si és, no hauria, perquè en principi no, no, un menor no pot durar més d'un any, però si és el cas, l'únic és que no el podreu informar sí, amb la plantilla de l'Excel, sí que em sembla que et permetrà. Si no arriba a 2 anys, sí que et deixa. I si és per pantalles, doncs haurà d'anar per la pantalla del contracte normal i dir que és un menor. No podré utilitzar la pantalla específica per a contractes menors. En principi, no hi ha més preguntes. Bueno, doncs si no hi ha més preguntes, ja hem passat 10 minuts de l'hora, donaríem per acabar de la formació, vale? Moltes gràcies a tots. Recordeu, torno a insistir una altra vegada més, 28 de febrer, vale? Data límit per tenir informada tota la informació del 2021. Vale? Reviseu que no us quedi res, no només per informar, sinó per trametre. Vale? Vigileu de no tenir cap contracte en els treballadors o contractant. Vale? No feu només la tramesa, vale? No només la tramesa i mireu que no hi ha res per a trametre, vale? Perquè podria ser que teniu un contracte que està en treballadors o contractant, però que no es pot trametre perquè li falten documents o anualitats o alguna cosa. Vale? Per la qual cosa, aneu a correcció de dades, vale? I filtreu per estar tornant a contractant i mireu que no us queda cap contracte del 21 que encara estigui en aquest estat tornant a contractant. Vale? I si us queda, doncs completeu-lo, poseu els documents o les anualitats i ja el podreu enviar. Vale? Però és important. No... Que no quedi res pendent d'enviar. I doncs ja està. Si no hi ha cap altra consulta d'última hora, ho donaríem per tancat. Gràcies a tots.